something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. Doncs bé, bon dia. Us donem la benvinguda a una nova jornada de recerca de l'Institut Català de la Salut 2020-2021 aquí al Pavelló Docent de Vall d'Hebron. A causa de la pandèmia de la Covid-19, l'any passat la jornada no es va poder celebrar com estava previst, però aquest any, malgrat el seu format reduït, torna amb més força que mai. És en aquest sentit que aprofitem també per saludar a totes les persones que ens segueixen en línia. En aquesta jornada s'entregaran els Premis de Recerca de l'ICS 2020 i 2021, amb els quals l'ICS vol fomentar i reconèixer la investigació biomèdica d'alta qualitat que es fa a l'institució. També es discutirà sobre la situació actual de la recerca a l'ICS i al món i sobre la recerca de la Covid-19. Us convidem a fer ressò de la jornada a través de les xarxes amb l'etiqueta Recerca X i amb les mencions @Vallhebron i @ISCAT. Tot seguit, demanem al doctor Albert Salazar, gerent de l'Hospital Vall d'Hebron, que ens acompanyi per donar la benvinguda a l'acte. Bon dia a totes i a tots. Benvinguts en aquest pavelló del campus Vall d'Hebron, que acollim la jornada de recerca de l'Institut Català de la Salut d'aquest any i de l'any passat. Molt contents que aquest any, almenys encara que sigui un format mix, però que podem celebrar aquest dia. Jo només amb aquestes primeres paraules de benvinguda, doncs felicitar els que avui rebran els premis, tant els de l'any passat com els d'aquest any. També posar en valor la fortalesa de les nostres institucions, tant a l'atenció primària com en els hospitals que formen part d'aquesta gran empresa, l'Institut Català de la Salut, de la gran feina assistencial que s'ha fet durant aquest any i mig, i que amb aquesta pressió assistencial s'ha pogut també fer una gran recerca. És a dir, tot aquest personal nostre que a la vegada fa feina assistencial però que a la vegada també està fent feina de recerca, amb aquest any i mig de la pandèmia de la Covid s'ha demostrat la gran feinada que s'ha fet, la importància de compaginar l'activitat investigadora amb l'activitat clínica, com avui es demostrarà, com es demostra en molts dels premiats, no només dels premiats, sinó de tots els equips que aquestes persones líders tenen al seu darrere, i tots aquells que no han estat premiats aquest any, però que podrien haver estat també, o estaran han estat en anys anteriors o estaran en anys futurs. Res més, no em vull allargar més. Molt contents de que avui Vall d'Hebron aculli aquesta jornada, que passem una bona estona, i ara li passo la paraula al doctor Joan Comella, que és, com sabeu, el director de l'Institut de Recerca de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Joan, quan vulguis, ens adreces unes paraules. Moltes gràcies, doctor Salazar. Molt content de que puguem començar a recuperar la normalitat amb una presència notable de persones, mantenint distàncies, però amb actes presencials una altra vegada. Vull donar també la benvinguda a la doctora Lejardi. No la veig perquè em tapen els llums, però també molt content de que hagi pogut compartir aquest matí amb nosaltres, amb una jornada que jo crec que és molt important per a la institució. Si les contéssim per any, tocaria fer la 13a jornada. En realitat aquesta és la 11a vegada que es fa, i d'alguna manera tanca un cercle. Va començar la primera vegada a l'any 2008 aquí a Vall d'Hebron, i ha continuat diverses vegades al centre corporatiu a Balmes, i també ha passat per pràcticament tots els territoris de l'ICS. I hi ha hagut dos anys que no s'ha fet, l'any 2013 i l'any passat. Jo crec que això és important remarcar-ho, diguem, la voluntat de continuïtat de la jornada al llarg de tots aquests anys, excepte circumstàncies molt excepcionals com la de l'any 2020. Sovint discutim, no?, de com allunyats estan la recerca dels hospitals, jo crec que, o la primària. Jo crec que hem de lluitar tots plegats des d'un costat i l'altre per entendre que
som el mateix. Som, potser portem, anem vestits una mica diferents, però al final de tot som el mateix. Els instituts tenim, jo crec, que la vocació i també el deure, no?, d'ajudar a fer més i millor recerca, ajudar a fer més i millor innovació. A més, jo donaria pas a l'acte pròpiament científic i li tornaria a passar la paraula a la Núria. Gràcies. Com saben, l'Institut Català de la Salut du a terme una gran activitat científica a través de 7 instituts de recerca sanitària integrats als hospitals i als equips d'atenció primària de l'organització. De fet, com també destacaven fa uns moments, l'ICS és la primera organització de recerca biomèdica de Catalunya, de l'Estat i de les primeres d'Europa. Comencem, doncs, ara sí, el lliurament dels Premis ICS 2020 de recerca en Ciències de la Salut. Entregarà els guardons la directora gerent de l'ICS, la senyora Yolanda Lejardi. Aquí. Com han dit abans el doctor Salazar i el doctor Mucumella, doncs és un dia molt especial perquè ens reiniciem amb certa normalitat les trobades que veníem fent, en aquest cas amb recerca en els últims anys, unes jornades doncs, que volien reconèixer i que volen reconèixer tota la nostra activitat científica en recerca i, per tant, com l'any passat, doncs, com han dit, ens va quedar troncada per, com moltes altres coses, per la Covid i, per tant, el fet de l'acte d'avui, a més de l'acte que podem fer cada any de reconeixement científic, doncs té aquesta part també especial de retrobar-nos, no?, i començar aquesta petita normalitat que tots tenim ganes de recuperar. Les felicitacions i el més gran reconeixement no només a les persones que avui recullen el premi, sinó a tota la tasca que fem amb recerca en aquesta institució. Som-hi. Per haver contribuït de forma significativa al desenvolupament de la recerca en ciències de la salut en l'àmbit de l'ICS, amb una activitat de reconegut nivell científic, premi a l'investigador jove de l'ICS 2020, dotat amb 5.000 euros, pel doctor Joaquín Burgos Cibrián. El doctor Burgos és metge adjunt del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron i investigador principal del grup de recerca en malalties infeccioses del Vall d'Hebron Institut de Recerca. També exerceix com a professor a la Universitat Autònoma de Barcelona. Les seves principals àrees d'interès són la infecció per BPH, la infecció per VIH i la pneumònia. També ha estat guardonat amb el Premi a Joves Investigadors en Investigació del VIH pel grup d'estudi de la SIDA, SEIMC. Enhorabona. Tot seguit, premi a la trajectòria investigadora en atenció primària de l'ICS 2020, dotat amb 10.000 euros pel doctor Miguel Ángel Muñoz. El doctor Muñoz és el responsable de la unitat de suport a la recerca en atenció primària de l'ICS a l'Institut Universitari d'Investigació en Atenció Primària Jordi Gol a Barcelona. És professor associat a la Universitat Autònoma de Barcelona. Representa l'IDIAP a la Xarxa Europea de Recerca en Pràctiques Generals i és membre del seu Comitè de Recerca Estratègica. Forma part del Consell de la Societat Europea d'Atenció Primària Cardiovascular i del Consell d'Epidemiologia i Prevenció de l'Associació American Heart. Les seves línies de recerca se centren en la prevenció de les malalties cardiovasculars i en l'estudi de les desigualtats socials en salut. Ha implementat també un programa de formació en metodologia de la recerca que s'ha consolidat entre els professionals d'atenció primària de l'ICS de Barcelona. Premi a la trajectòria investigadora als hospitals de l'ICS 2020, dotat amb 10.000 euros pel doctor Josep Tabernero Caturla. El doctor Josep Tabernero és cap del Servei d'Oncologia Mèdica de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron i director del Vall d'Hebron Institut d'Oncologia i de la Unitat d'Investigació de Teràpia Molecular del Càncer. És catedràtic de la Facultat de Medicina de la Universitat de Vic i ha impartit classes a la UAB com a professor associat. Especialista en càncer colorectal, ha liderat diversos projectes internacionals. Està considerat per l'edició espanyola de Forbes un dels 3 líders més influents en l'atenció mèdica del càncer. Participa en diferents societats internacionals i el 2020 va ser nomenat membre de l'Assemblea de la Unió Europea. El 2019 va rebre el Premi Nacional de Recerca de Catalunya per les seves contribucions sobre el càncer. Seguim amb l'últim guardó del 2020.
Premi al millor article de recerca en Ciències de la Salut 2020, dotat amb 600 euros per la doctora Mireia Ramos, investigadora en fase de formació predoctoral als instituts de recerca vinculada a l'ICS amb el seu treball les xarxes reguladores de les cèl·lules beta i la diabetis tipus 1. La doctora Ramos és graduada en Ciències Biomèdiques per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster de Bioinformàtica per la Universitat de Múrcia. És doctora en Biomedicina per la Universitat de Barcelona. Actualment treballa com a investigadora postdoctoral a la Universitat Pompeu Fabra. Serà la mateixa guanyadora que ens parlarà de les xarxes reguladores de les cèl·lules beta i la diabetis tipus 1. Senyor Miguel Ángel Muñoz. Enhorabona. Quina il·lusió. Bueno, Farem la foto conjunta. El doctor Joaquim Burgos. Enhorabona. El doctor Josep Tabernero. Enhorabona. Gràcies. Ens hem de posar a la Lídia. Enhorabona. I finalment, la doctora Mireia Ramos. Enhorabona. I tot seguit fem la fotografia conjunta de tots els premiats. Endavant. Aquí. Bé, enhorabona a tots ells. Farem tot seguit una petita pausa de 5 minuts i moltes gràcies a tots. Fins ara. Bé, doncs, bon dia de nou. Reprenem aquesta jornada de recerca de l'ICS 2021. Amb la taula rodona sobre l'impacte de la pandèmia de la Covid-19 en la recerca. Aquest serà un espai de comunicació per intercanviar experiències i coneixements. El director de Vall d'Hebron Institut de Recerca, BIR, el doctor Joan Xavier Comella, conduirà aquesta taula rodona. Endavant. Covid n'hem parlat molt. Portem 15 mesos llargs vivint immersos dintre aquesta situació de pandèmia. I hem pensat que tampoc se tractava de continuar insistint en petits detalls, sinó en fer un exercici, intentar fer un exercici, si més no, de quines han estat les lliçons apreses en aquests mesos que ens puguin servir de cara al futur. A mi, en aquest sentit, m'agradaria destacar alguns aspectes que crec que són rellevants. No? Del que ha passat i que d'alguna forma poden marcar aquest futur. Per un cantó hem tingut la situació de la generació de les vacunes. Jo crec profundament, igual que altres pensadors, particularment Steven Pinker, que la humanitat és el que és fonamentalment gràcies a la ciència i la tècnica. Una pandèmia com l'actual, quan mirem endarrere, podia durar molts anys i s'emportava per davant un percentatge molt elevat de la població, més tenint en compte la capacitat de mobilitat que teníem en aquests moments. I aquesta no hagués estat diferent si no hagués estat precisament per la ciència i la tècnica. La capacitat de produir una vacuna en menys, o en casos 12 mesos, ens ha canviat completament la manera que tenim d'afrontar la situació actualment. I aquí cal destacar per mi dues coses. La primera és la importància que ha tingut la recerca bàsica feta
per la curiositat, el treball fet sobretot amb les vacunes de RNA, més de 20 anys o 30 anys treballant en aquest aspecte, que en un moment determinat han servit perquè la gran indústria farmacèutica hagi estat capaç de desenvolupar vacunes en un temps rècord, particularment Pfizer. També en aquest mateix marc, la diferent resposta que han tingut els diferents actors. La indústria farmacèutica ha estat capaç en molt poc temps d'alinear les seves capacitats i produir efectes pràctics en forma de vacunes. Això ha tingut un seguiment molt similar amb els sistemes de salut. El nostre sistema en particular ha tingut una capacitat de resposta absolutament impressionant. Jo conec la realitat d'aquest hospital, la capacitat de muntar UCIs on no n'hi havia pràcticament cada setmana al llarg del primer pic. I per un altre cantó, les dificultats, i suposo que avui n'hi parlarem, les dificultats que tenim amb la part més de recerca seguint els mecanismes tradicionals, convocatòria, resolució, avaluació, etc. que això ens porta a tindre una capacitat molt més limitada de respondre a les urgències. No? Aquí m'agradaria escoltar les persones que heu estat en primera línia, no? Sí, en situacions excepcionals com aquesta, els sistemes garantistes d'avaluació segueixen sent vàlids o no. M'agradaria que... Perquè, evidentment, la resposta a nivell de la recerca, i això no és ni a favor ni en contra de ningú, jo crec que tots els sistemes pràcticament han actuat igual, el finançament de la recerca ha estat una resposta molt més lenta, formalment, tot i que els equips han estat capaços, amb recursos moltes vegades propis, d'adaptar-se i poder fer recerca de forma immediata, però no esperant un finançament addicional. Aquesta és una primera reflexió que volia fer jo. També un altre aspecte molt rellevant ha estat la part de diagnòstic. La part de diagnòstic ha estat sorprenent, la situació que s'ha produït, per exemple, en el cas dels tests genètics, les PCRs, una resposta pràcticament immediata, al cap de poques setmanes teníem el virus seqüenciat i al cap de poques setmanes teníem capacitat per poder fer PCR. Una altra cosa és la logística dels hisops, etc., però la informació la teníem. En canvi, la resposta, per exemple, en temes immunològics ha estat molt més lenta, molt més complicada, i aquí també no sé si hi ha algunes reflexions que podríem fer. I, per últim, en aquest mateix sentit, la situació respecte als tractaments. Al principi jo recordo molt bé que anàvem bastant a cegues, no? Recordareu tots, segurament, tota la polèmica que va haver amb la cloroquina, per exemple, després d'això acabat com ha acabat. La resposta brillant, diria jo, dels sistemes de suport vital amb les UCIs, d'acord? I, a poc a poc, l'aprenentatge de la resposta inflamatòria, la resposta coagulatòria, etc., però que seguim tenint com un tema pendent molt rellevant entendre la fisiopatologia del virus i, sobretot, tenir bons antivírics. Que, així com tenim una... també amb les seves dificultats, no? Però tenim un panel molt important d'antibiòtics contra bactèries i similars, en el cas dels virus ens segueix costant i molt. Jo no em vull allargar. Aquests són alguns apunts de què és el que podem esperar d'aquesta jornada i, si em permeteu, passaríem a donar la paraula a la doctora Audrey Richard. So, Dr. Richard, thank you for joining us in this meeting. First part has been main explanation what we expect on this round table. Dr. Audrey Richard finished her PhD in 2011 in Lille, France, where she investigated anti-cancer effects of parvoviruses. And later in 2013, she joined Scripps Research Institute in Florida, in Jupiter, in the States, as postdoctoral fellow. And there, she started to specialize in emerging and re-emerging infectious diseases caused by filoviruses, such as Ebola or Marburg, or flaviviruses, such as dengue, West Nile, or Zika, among others. And she developed research dealing with the ways the viruses used to enter the cells,
particularly surface proteins such as TIM and TAM. And she was very successful, and she became a staff scientist in 2015. Nonetheless, she decided to return to France in 2019 as a scientific project manager in the European Research Infrastructure for Highly Pathogenic Agents. And more recently, this year, he became director of operation. In fact, Dr. Richard in Florida worked with Zika virus emergency. And very similarly, what happened with SARS-CoV-2, there was virtually nothing known about those viruses. So in that sense, he has an extraordinary experience to share with us. Thank you, Dr. Richard, that's your turn. You have between 15 or 20 minutes, and then we will have some questions for you, if you agree. The floor is yours. Thank you very much. Can you hear me properly? Sorry? Okay, great. Yeah. Thank you very much for the invitation and also for the introduction. So as it was mentioned, I work for the European Research Infrastructure on Highly Pathogenic Agents. So what we do, basically, we are a non-profit international organization, and we gather high containment laboratories to conduct research on highly pathogenic agents with a primary focus on risk group 4 pathogens, mainly Ebola virus, Lassa virus, Nipah virus. But recently, we have started also conducting research on risk group 3 pathogens like SARS-CoV-2. I'm very sorry that I cannot speak the language, so I have prepared a few slides just to show a few points that I wanted to highlight and the experience of Arinia during the pandemic. So I'm just going to share it with you. So yeah, the main point that I would like to discuss, and I'm sorry if anything has already been addressed, I just could not understand. Sorry about that. But as you know, and I'm probably going to be talking about very obvious points, but they seem to us like the most important one. And obviously, there was like a huge, like literal explosion of research activities on SARS-CoV-2 and COVID-19 in, well, started late in 2019 and then going forward in 2020. So apparently there have been over 20,000 publications on SARS-CoV-2 since December 2019. This shows that the research community has been able to really, really adapt and adjust to the pandemic, which is great. And as I was mentioning, Arinha could, for example, expand its scope of activities and started conducting SARS-CoV-2 research. But this is also true for a lot of research institutions and research groups all over the world. Another really important aspect that that appeared during the pandemic is how crucial data sharing is, and it has been very successful during the pandemic. There was a very rapid dissemination of knowledge, and there could be constant progress in the research on the virus and on the disease. Also, one of the other like big successes of the research effort during this pandemic has been the very rapid development of diagnostic tools, but I'm mostly talking about the PCR test, and also obviously the vaccines that were made available to the world very, very rapidly compared to any other vaccine developed in the history of science. But even if there were some great successes during this pandemic, I think that this should not overshadow some weaknesses, maybe not weaknesses, but like points that we need to remain very, very careful about. For example, when I say that thousands and thousands of publications have emerged since December 2019, it means that we need to remain very careful with the, for example, quality and reproducibility of those data.
They have been peer-reviewed, so there has been like a level of curation of those data, but we all know that the very rapid publications of certain data has been accompanied very shortly after by withdrawal of those papers, like for example, the very big Lancet case, for example, and there's been other. The fact that a lot of researchers also among the world could start some SARS-CoV-2 research was also great, but we have also to wonder what happened to the research topics that were put on hold. And there were also a lot of clinical trials that were not related to SARS-CoV-2 and COVID-19 that had to be put on pause. So there will be some mid to long-term side effects of that big and huge wave of SARS-CoV-2 research that happened in 2020. And also, well, talking from the side of ERINHA, the high containment facilities, most specifically the biosafety level 3 laboratories, they were very quickly overwhelmed. So it means that a lot of the research that could have been performed on the virus had to wait. So there is also that to keep in mind. About data sharing, same as before, the fact that there was a lot of sharing and sharing of data without necessarily any peer review, and I'm talking about those preprint servers that are now available and that have been used a lot during the pandemic, it means that we need to be careful about the quality and reproducibility of the data that has been shared and disseminated. And also, even though we've been very successful in diagnostic and vaccine, there is still no treatment against the disease. And also I wanted to mention that, well, coming from France, there have been some countries had trouble implementing their vaccine campaigns, such as France, or had trouble addressing people's concerns because people could not, non-scientists, they had trouble believing that a good vaccine and a safe vaccine could be developed in such a short time. So there was probably a kind of a lack of communication and or a lack of social science research that also needs to be supported. So lessons that we have learned, I mean, from ERINHA's side, it's nothing really new. It's just that nothing has been as big as the COVID-19 pandemic, but the things that we have observed, they have happened in the past during other pandemic, whether it's the Ebola epidemic or the Zika epidemic. So we have seen that before, and there is something that we have known for a long time to do better. I mean, responsiveness, the fact that we have been very, very responsive, that the research community was very responsive is really amazing, but being prepared would have been better. And it's not in any way the researcher's fault. It's because the research is not necessarily supported towards that. So most likely what could be done to be better next time, or to be less in a crisis situation, is that research on epidemic prone pathogens, it should be conducted on a like routine basis during what we call peaceful times, meaning in between pandemics or in between infectious disease related events. And that includes social sciences. So for example, the research on SARS, even when the pandemic, at some point the situation hopefully will be better, it is getting better, but that doesn't mean that we should stop research on SARS-CoV-2. SARS-CoV emerged about, I think 14 years ago or something like that, maybe 20. It was in 2003 that there was this SARS-CoV pandemic. 10 years after that, MERS coronavirus emerged. And then 10 years after that, SARS-CoV emerged. So it's not like we had no warnings. If more research had been conducted on the other two coronaviruses that had emerged in the last 20 years, maybe we would have been better prepared. But this is because there was no support on that kind of research. Talking also about the Zika virus, so at some point Zika virus was a big public health concern, and then it got better, the spread kind of receded. And
all of the, not all of them, but a lot of very important programs, they just stopped. So for example, what was initiated between Sanofi and the US government, it just stopped because there was no, it was considered that there was no longer any need, any urgent need for a Zika virus vaccine. And so they decided that they would resume the vaccine program if Zika ever re-emerged. And this may not be the best idea to properly respond and to be properly prepared to an epidemic or a pandemic. Another thing that shows that there is not enough research during peaceful times that we don't have currently any broad spectrum antivirals to mitigate the effect of fast spreading pathogens. I'm talking about antivirals, it could be also antibiotics, but knowing that ARINHA usually works on risk group 4 pathogens, we mostly work on viruses. And another thing that may not have been communicated enough is that the mRNA vaccines, initially, they were developed by the field of cancer research. So it means that infectious disease research right now is not even at the forefront of vaccinology. Another very important thing that we have discovered with this, not discovered, but confirmed with this pandemic is that social sciences are crucial because no matter how many great tools and medical countermeasures we can develop or research communities can develop, if the population rejects them, there's no use for them. So we need also to understand the population's reaction to public health measures and vaccines and build trust towards the general population. On the same note, I wanted to mention that before the pandemic, virology represented less than 2% of all biomedical research, which can explain why we have not been able to provide any great broad spectrum antivirals, like I was saying before. And at some point during the pandemic, the SARS-CoV-2 research, it represented 10% and maybe as high as 20% of all biomedical research in 2020. So it shows that there is a huge discrepancy in those percentages and that there is no sense of preparedness in research funding strategies usually. So it's just that no money is invested during peaceful times, and all of a sudden when there is a crisis, money goes towards the pandemic, and it's also most likely impacting many other scientific fields that are not related to the pandemic. So we need a higher and also a more constant investment in virology research between pandemics, I think. It doesn't need to be 10% or 20% of the biomedical research on a daily basis, but it should probably be a little bit more than 2%. So we need to find some kind of balance that gives us the opportunity to develop the tools to respond to epidemic-prone pathogens. Virologists, they have been aware of the fact that at some point there will be the emergence of a pathogen that would create a pandemic, and it was predicted by then that it would most likely be a respiratory disease with the with the characteristic of SARS-CoV-2. It's just that researchers thought that it would be an influenza, but it means that virologists, they know what kind of research they should conduct to increase the preparedness of all the countries in the world. And also, if we had a better investment in virology research between epidemics, it will also avoid the burnout of researchers, especially when a crisis is long lasting. I think that, I mean, this has been covered in the media and also in the community, but maybe not enough, but researchers are the experts in the field. They are getting extremely, extremely drained by the situation. A lot has been demanded from them. If we had performed some of the work before the pandemic, we wouldn't be there. So that aspect needs also to be taken into account, because then the scientific community and the virology community in particular, it is kind of questioning their own future in the field. So this is something that I thought was worth mentioning. And also another thing that we have noticed during the crisis, obviously funding was necessary.
funding has been made available, but it seems that a lot of times funding could have been made available faster just to properly respond to the current problems that were rising. So when there is, for example, at the level of the European Commission, when there are some emergency funding actions, I feel that it still takes too long to implement them. We are still talking about like a few months, and probably if there were some, I don't know, consortia that were like kind of pre-vetted for research on certain topics in case of a pandemic, then maybe tools could be developed also faster, and any public health measure could be backed up by scientific evidence. And finally, this is one of the last points that I want to address, is that obviously high containment facilities, and especially BSL-3 laboratories in that case, they are crucial for conducting research on epidemic prone pathogens such as SARS-CoV-2, because it has been classified as a risk group 3 pathogens, meaning that the containment necessary for manipulating that virus is at level 3. But there is a big imbalance in the distribution of BSL-3 and BSL-4 laboratories in the world, and that's also true in Europe. Western Europe is better equipped than the eastern area of the continent. And also, even if you have the facilities, they must be properly operated, they must be properly maintained, which costs a lot of money, and most importantly, they must be properly staffed. So there is a lot of work capacity building in terms of infrastructure, and in most importantly, training staff that is essential. I'm talking about research staff right now, but obviously that could also apply to the workers in healthcare. So that's basically what I wanted to address. Thank you, Dr. Richard. We will have some time for discussion with you, either from members of the table or any question that is in the audience or by internet. Okay. There is questions for Dr. Richard? No? I have a couple of them. One is related to the social feeling of people, you know, that you mentioned in your speech. And there is something that worries me quite a lot, is the way we face pandemics in the different areas of the world. Going from China, that with no democracy, so enforcing measures to control the virus, and well, at least apparently with quite success, with very few deaths. And on the other side, as the Trump administration or Bolsonaro, you know. So, and you also mentioned that there is an important problem on the feeling of the people related to the speed the vaccines were generated, so they are probably not safe, etc. Or the obligation or no obligation to vaccinate or to wear mask. You are in a special country, France, that is some way the cradle of the democracy, some way, and you're very proud of that. What's your feeling on what we should do? And I anticipate that we will not do like the Trump administration or Bolsonaro administration. But what about the European policies, or what we can learn, not import directly from the Chinese way to face the pandemic? Could you explain a little bit more on that? So I think, I mean, if we talk about France, but it's probably also true for other countries, one of the main problems, I think, was the fact that
since the governments, they were absolutely not prepared to face anything like that, then the communication was really, really bad. And all of a sudden, so at first we didn't need any mask, and all of a sudden we need to wear masks, and then all of a sudden we have a vaccine that is like, that appeared very quickly, and nobody ever explained that that vaccine, we didn't start to develop it like 12 months ago, 18 months ago. It was the result of years and years of work, and it had never been used in cancer research, but could be kind of readapted to the current situation. So nobody nobody ever explained that to anybody. About the social distancing and wearing masks and all those like more kind of non-medical measures, but that were very important, I'm not sure exactly where it went wrong. I mean, it's probably very obvious to say that, but communication was poorly conducted, at least in France. And I think that it created a lot of mistrust from the population, and then everybody was very who should do that? Defiant. Who should do that? Sorry. Who should do that communication? It should be in the hands of the scientists, or what's your opinion on that? I think we can help. I mean, at least I can see something like, I think Irinia, for example, has like a big gathering of high containment laboratories. We could have a role to play in kind of reassuring people about the type of research that we do, the type of facilities where we do that research, because there was also that big story about possibly the virus could have leaked from a high containment facility. That's a problem for people to then trust what virologists do, because that became a very popular hypothesis at some point, and people were kind of sure that the Chinese scientists that just like kind of let the virus go from a high containment facility. I think that Erin Hub, for example, with the help of the different high containment laboratories that we work with, we could probably be more in touch with the general population. I think there is a role, maybe not at the level of all scientists in their lab, but European research infrastructure, they have like kind of a special status in the way they work, and probably they could take part of that task to make things better and communicate and rebuild the trust that people have a little bit lost with science. I think we could do that. Thank you. There is other questions on the audience, or I'm not sure if there is something controlling the internet. No, there are no other questions. So thank you, Audrey. If you want to remain, I'm not sure how much you will understand, but you are very welcome to remain with us for the time of the table. Okay, so, and then we will move to the next speaker. Next speaker is Cristóbal Belda. Buenos días, Cristóbal. Muchas gracias por tu disposición a participar en esta mesa. Cristóbal Belda es subdirector general de evaluación y fomento de la investigación en el Instituto de Salud Carlos III desde diciembre del 18. Perdón. Él es licenciado en Medicina y Cirugía por la Universidad de Murcia y doctor en Medicina por la Universidad Autónoma de Madrid, y también se especializó en Oncología Médica en el Hospital La Paz de Madrid, donde ejerció además de médico adjunto hasta el año 2012. Posteriormente se incorporó a HM Hospitales como especialista en Oncología y en esta posición, en este grupo hospitalario ha ocupado diversos cargos de responsabilidad, incluyendo la dirección de I+D. Además, también fue en este ámbito director científico de la Fundación Severiano Ballesteros. Como investigador, ha desarrollado una trayectoria importante a lo largo de los últimos 15 años, con más de 90 artículos internacionales, y ha dirigido varias tesis doctorales dentro del campo de la oncología.
Su trayectoria en gestión también es dilatada y ha formado parte de diferentes comisiones de evaluación de la calidad científica de organismos regionales, nacionales e internacionales, así como de diferentes fundaciones orientadas a la difusión de la cultura científica entre los jóvenes y la promoción de proyectos orientados a la discapacidad. Desde el Instituto Carlos III ha impulsado el Fondo COVID-19, que ha permitido financiar hasta 129 proyectos sobre diferentes ámbitos vinculados a la pandemia, incluyendo biología del virus, diagnóstico, tratamiento, grupos de riesgo, epidemiología y vacunas, entre otros. Y además diría que es un buen amigo y hace estos favores cuando se los pedimos y nos acompaña. Gracias, Cristóbal. El escenario virtual es tuyo, cuando quieras. Moltes gràcies, Joan. Voy a parlar castellà. La meva àvia va parlar valencià fa molts anys i a Madrid és molt difícil mantenir el nivell del valencià, del català, adequadament. Buenos días a todas y a todos. La verdad es que es un lujo estar con vosotros y concretamente acompañaros dentro del Instituto de Valle Hebrón, que bueno, es decir, es uno de los institutos de investigación sanitaria, vosotros lo conocéis mejor que nadie, más importantes de toda la Unión Europea. Y en ese sentido, cada vez que nos llamáis, nosotros acudimos, pero vamos, sin la más mínima duda. Incluso 4 días después de haber resuelto de forma parcial o por lo menos provisional la convocatoria de la acción estratégica en salud, que este año pues bueno, hemos conseguido adelantar un poquito lo que es la resolución provisional. Desde el punto de vista del ISTI, lo que es la pandemia, yo creo que nos ha revelado dos cosas, y voy a intentar no ser políticamente correcto, ¿no? Yo creo que nos ha revelado dos cosas, y perdonadme por la obviedad, que son tremendamente claras. Por un lado, yo creo que ha remarcado de una manera muy, muy evidente nuestras debilidades, y por otro lado, lo que ha hecho también es que hayamos generado cierto tipo de respuestas que, aunque las pudiéramos tener inicialmente en la cabeza, y algunas de ellas las habíamos debatido con distintas personas dentro del alto nivel científico del Estado, sí que probablemente necesitaban cierto impulso para ser puestas en práctica. Me van a permitir que vaya a empezar por las debilidades. No he traído diapositivas, creo que es razonable que intentemos pues, tener sobre todo una exposición muy rápida por si después hubiera cierto tipo de o algunas preguntas que en función de mis capacidades podamos responder. Vamos a empezar por las debilidades. Yo creo que, y he seleccionado tres, seguramente hay muchas otras, seguro que hay muchas otras, pero después de lo que hemos vivido en los últimos 18 meses en el Instituto de Salud Carlos III, yo me voy a permitir quedarme con tres debilidades que afectan al ámbito científico. Lo primero, necesitábamos tener una reserva de capacidades científicas que pudiéramos coordinarla de forma inmediata para responder a este tipo de emergencias o a cualquier otro tipo de emergencias. El sistema de ciencia está razonablemente cohesionado dentro de lo que es el Estado, porque tenemos dos grandes polos de generación de conocimiento. Barcelona es uno de ellos, que probablemente es el más potente de todos los que existen. Y luego en Madrid también tenemos otro polo, pero que todavía está a una distancia razonable de poder alcanzar al polo de Barcelona. Pero en cualquier caso, lo que no teníamos era una reserva conjunta de capacidades científicas que en un momento determinado pudiéramos activar en 24 o en 48 horas. Esto es una de las características, una de las debilidades que creemos que hemos tenido. En segundo lugar, esta pandemia probablemente ha sido la pandemia de los datos. Y la doctora lo ha dicho muy claramente, y esto nos ha revelado otra debilidad muy importante. No tenemos capacidad de compartir los datos. Y cuando digo compartir los datos, me refiero a compartir los datos procedentes directamente de los registros electrónicos, de las historias clínicas de las personas. Nosotros imaginábamos una situación ideal en la cual, permítanme utilizar el símil aeronáutico, nos hubiéramos puesto en la torre de control y hubiéramos detectado la presencia de X personas con neumonías bilaterales atípicas en las urgencias de los hospitales de todo el Estado. Si eso hubiera ocurrido, si hubiéramos dispuesto de esa capacidad para identificar 10, 12, 13, 14 casos en un sitio, en otro sitio, cómo se fueran agrupando y la capacidad para generar la alarma, probablemente
la dimensión de lo que hubiera ocurrido, no sé si hubiera sido distinta o no, pero por lo menos habríamos tenido esa información. Por tanto, esa fue otra debilidad, la incapacidad de conectar sistemas de información clínica que con fines de investigación nos hubiera permitido a las estructuras científicas por lo menos hacernos una serie de preguntas, aunque hubiera sido unas cuantas semanas antes de que la situación fuera evidente. Y tercero, teníamos dificultades, y en esto me van a permitir que haga un zoom out y me separe de los grandes hospitales del Sistema Nacional de Salud. Porque al final estamos todos acostumbrados a trabajar en hospitales gigantescos con prácticamente toda la tecnología disponible a un botón, si me permiten la expresión. Pero hagamos un zoom out. Más del 80% de los hospitales del Estado no son así. Y esto hay que pensar en ello. La secuenciación como capacidad diagnóstica, la PCR, que esto que hacemos todos los días, y sobre todo las RTs, que somos capaces de revertir RNA y hacer el DNA complementario, lo hacemos prácticamente cualquier predoctoral de primer año, esto lo está haciendo sin ningún tipo de problema. Tenemos que pensar que hay una gran cantidad de hospitales que esto no son capaces de hacerlo. Y que no eran capaces de hacerlo. ¿Y esto qué es lo que ocurría? Lo que ocurría realmente es que probablemente ese paso final de la ciencia y que estos grandes hospitales que sí son capaces de hacerlo porque tienen un tejido científico gigantesco detrás, ese tejido científico no había terminado de permear a otros hospitales dentro de su rutina asistencial. Y estas son, desde mi punto de vista, tres de las debilidades que probablemente nosotros podemos destacar. Por un lado, la ausencia de una reserva científica de rápida respuesta, la ausencia de una capacidad de confluir información procedente de los hospitales para el análisis científico de forma inmediata y luego la permeación de la ciencia a todos los hospitales del país, o por lo menos de las capacidades científicas que terminan subyacendo a la posibilidad de realizar una RT. El no poder hacer una RT en un hospital simplemente refleja una cosa, que no hay un científico allí dentro. Y esto probablemente nos debe hacer reflexionar, no acerca de si todos los hospitales deben tener científicos, que evidentemente, desde mi punto de vista, es evidente que sí, pero probablemente hay otros puntos de vista que pueden ser ligeramente diferentes. En relación con la capacidad de respuesta, me van a permitir destacar cinco cosas, y que probablemente desde las perspectivas de terceras personas esas cinco cosas serían distintas o esas cinco cosas serían matizables desde la posición que nosotros hemos tenido. Miren, una de las primeras consecuencias que creemos que ha tenido la pandemia, y es una amarga consecuencia, tremendamente amarga, es que la ciencia se ha puesto dentro de lo que es el debate público. Antes de la pandemia, escuchar en prime time, si me permiten la expresión, en cualquier cadena de televisión, de cualquier ámbito, discutir acerca de la ciencia era algo completamente anecdótico. Era completamente anecdótico, más allá de los suplementos de dos o tres diarios muy, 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 muy concretos, encontrar columnas en las cuales se debatiera acerca de ciencia o se opinara acerca de ciencia en un sentido o en otro sentido. Y yo creo que esto, y ojalá quede mucho tiempo, es algo que es totalmente nuevo en el Estado español. El debate de la ciencia, el debate científico en el centro de la sociedad. Lamentablemente, lo que hemos tenido en este debate científico es que se nos han colado muchos folclóricos y opinadores profesionales, ¿no? Pero bueno, es decir, eso ya lo iremos corrigiendo con el paso del tiempo y conforme vayamos desplegando capacidades de comunicación a los científicos. Hace unos minutos se hablaba acerca de si la comunicación en otros sitios de la Unión Europea han sido una comunicación gestionada o no gestionada por científicos, y si los científicos lo hubieran gestionado, si hubiera sido de otra manera. Yo no lo sé, porque probablemente las capacidades de comunicación que tienen, sobre todo los científicos de muy alto nivel, no tienen por qué verse acompañadas de una manera proporcional a los otros talentos que estas personas pueden tener, pero la cercanía entre los comunicadores y los científicos, sobre todo los científicos, de verdad probablemente pueden ayudar a esto. Pero lo que es un hecho incontrovertible es que la ciencia ha ocupado una posición central dentro del debate público, no siempre de una manera muy acertada, pero el mero hecho de que haya debate y que haya diálogo y conversaciones entre las personas es significativamente bueno.
En segundo lugar, ha habido una respuesta muy importante, y el doctor Comella lo comentaba hace unos minutos, en la incorporación de herramientas mucho más flexibles a la hora de financiar la ciencia. Y el ejemplo fue el fondo COVID, que se gestionó a través de una concesión directa de subvenciones. Esto es algo totalmente extraordinario dentro de lo que es la gestión de la ciencia, que se realiza siempre en base a la concurrencia competitiva, evaluaciones y garantismo, lo cual está muy bien, porque probablemente, y además lo decía un conseller catalán hace no mucho tiempo, me lo explicaba, es decir, estamos sustentados en el derecho napoleónico, que para lo que sirve es para proteger una buena parte del patrimonio. Lo que pasa es que la ciencia a lo mejor en ese sustento administrativo se mueve mal. En cualquier caso, utilizamos por primera vez la concesión directa. Y esto es algo que nos ha permitido aprender muchísimas cosas acerca de la flexibilidad de las distintas herramientas administrativas que tenemos. Por tanto, en ese sentido, esto es algo que yo creo que también nos llevamos como aprendizaje. Es posible utilizar herramientas mucho más flexibles en la financiación de la ciencia. Lo que hay que decidir es cuál es el momento para utilizarlas. La pandemia lo era. Cuando salgamos de la pandemia, ¿en qué momento es necesario utilizar herramientas de financiación directa? De forma paralela, una de las consecuencias, y sigo insistiendo en que es una amarga consecuencia, que sería la tercera, es el aumento de la financiación disponible para hacer ciencia. Si comparamos la situación en la que estábamos en agosto de 2018, cuando este equipo de dirección del Instituto de Salud Carlos III se incorporó, a la situación que tenemos en estos momentos, la disponibilidad financiera prácticamente se ha multiplicado por 2,5 veces. Este año, además, y es una amarguísima consecuencia, es evidente que las distintas convocatorias que se van a ir lanzando son convocatorias que vienen a responder a distintas debilidades que íbamos teniendo dentro del sistema, y que ha sido la pandemia la que ha terminado por impulsar esta toma de decisiones, que se va a terminar transformando en una convocatoria de infraestructuras que saldrá en las próximas semanas. Además, dentro de esa convocatoria de infraestructuras, con una diferencia muy clara. Por un lado, la renovación de infraestructuras obsoletas, que esto nos ha pasado a todos y que todos hemos tenido en nuestro labo necesidades de cambiar la campana o de cambiar el bloque o lo que sea que tuviéramos que hacer. Y por otro lado, algo que es fundamental y que en el Sistema Nacional de Salud no existía, que es la generación de infraestructuras singulares, infraestructuras que permitan saltos cualitativos en la producción científica. Y eso es una consecuencia directa. Aunque estaba ya en la cartera y lo teníamos todos en mente, y alguna vez ya habíamos hablado en círculos parecidos a este de la necesidad de este tipo de convocatorias, el impulso que la pandemia ha dado a la necesidad de generar conocimiento ha sido un impulso absolutamente definitivo. La cuarta de las consecuencias, y esto era una consecuencia que era muy obvia, pero había que hacerla, ha sido la creación del ciber de enfermedades infecciosas. El ciber de enfermedades infecciosas, al final, lo que termina es introduciendo dentro de los presupuestos generales del Estado la financiación de un área de conocimiento muy concreta, como son las enfermedades infecciosas. Este era el año de las enfermedades infecciosas. Y, evidentemente, aunque venía diseñado y el actual secretario general del Instituto de Salud, Carlos III, había diseñado esta herramienta hace ya muchos años, cuando todavía ni siquiera había pasado por las fases previas de responsabilidades directivas que ha tenido, ha sido el impulso de la pandemia el que ha terminado por llevar a cabo la ejecución real de esta actuación. Y por último, el ISTI ha tomado, el Instituto de Salud Carlos III, ha tomado un papel y ha realizado una serie de actuaciones que hasta ahora no era fácil que hubieran podido ser ejecutadas por el Instituto de Salud Carlos III. Por un lado, hemos hecho algo que es completamente nuevo, y en este sentido quiero agradecer a la doctora Campins del Instituto de Valle de Hebrón, porque nos ayudó de una manera tremenda a poder realizarlo. El Instituto de Salud Carlos III ha ejecutado ensayos clínicos, cosa que hasta ahora lo que hacía era dirigir financieramente hacia dónde tenía que ir la ciencia, pero en un momento muy concreto, ante una situación muy complicada, se diseñó y se ejecutó un ensayo clínico, y probablemente no va a ser el último
de los ensayos que vaya, va a ser el primero y probablemente no va a ser el último de los ensayos que termine ejecutando y liderando directamente el Instituto de Salud Carlos III. Y en segundo lugar, como herramienta de cohesión, está jugando un papel muy, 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 muy importante en la preparación de las distintas actuaciones que tendrán que ir vinculadas al uso de los distintos fondos europeos para su adecuado uso y la adecuada reestructuración de los mismos en el objetivo de promover la creación de la creación y la reconversión, la transición de los sistemas de los que veníamos a los sistemas que esperamos disponer más adelante. Por tanto, al final, desde el Instituto lo que hemos intentado es, de alguna manera, creo que las consecuencias de la pandemia al final lo que han tenido es, por un lado, nos han hecho muy palpables algunas de las debilidades que teníamos, que nosotros resumimos principalmente en tres: la necesidad de disponer de una reserva científica de respuesta ultra rápida, la necesidad de interconectar la distinta información clínica, con toda la complejidad que eso supone, sin duda, pero interconectar los datos clínicos con fines de investigación y la incorporación del talento científico a la mayor cantidad de hospitales para que permita la incorporación de técnicas tan básicas y tan elementales como las que tenemos en algunos de nuestros laboratorios, como puede ser una RT dentro de estos centros. Como consecuencias, amargas consecuencias, por decirlo de alguna manera, creemos que lo que se ha situado la ciencia dentro del debate científico. Hemos aprendido a utilizar herramientas de financiación de la ciencia que son más flexibles, donde el garantismo quizá no siempre es fácil de ser capaz de utilizarlo al mismo nivel que lo utilizamos en las convocatorias competitivas, pero que está ahí como elemento para poder utilizar, donde se ha generado un aumento de la financiación que en estos momentos, este año, hace que el Instituto de Salud Carlos III, el FIS en concreto, sea una de las agencias con mayor capacidad de financiación que existen de momento en el país, la creación del ciber de enfermedades infecciosas y la incorporación de acciones muy concretas lideradas por el Instituto de Salud Carlos III, como son la ejecución de ensayos clínicos o la ayuda en el diseño de los PERTE y del uso de los fondos orientados a la recuperación. Y quedo a su disposición para cualquier tipo de consideración, pregunta o lo que sea. Muchas gracias. Muchísimas gracias, doctor Belda. Si os parece, porque vamos un poco justos, vamos a hacer el resto de presentaciones y os pediría que os podáis ajustar lo más posible al tiempo y luego, si nos queda tiempo, vamos a hacer un pequeño debate al final. Entonces, el siguiente ponente es Robert Fabregat. Robert Fabregat és químic per la UB i doctor en química orgànica a la indústria farmacèutica i també és màster de gestió de projectes per la Universitat Ramon Llull. Va treballar com a promotor i gerent de Sintefarma, un centre de R+D i transferència tecnològica a la indústria farmacèutica a la Universitat de Barcelona i gestor de projectes, sobretot projectes europeus, a l'IBEC, a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya. També en aquest mateix marc, des de l'àmbit privat, va ser gestor de projectes internacionals en els camps de la salut i la biomedicina a Synapse Research Management. Ha desenvolupat també tasques docents com a professor associat a la Universitat de Barcelona i és coautor de diversos articles científics. Des del juny del 18 fins al setembre del 19 va ser cap de gabinet de la Conselleria de Salut amb la consellera Vergés i des del setembre del 19 era director general de Recerca i Innovació en Salut fins la setmana passada. Robert, quan vulguis. Si vols parlar des del micro del faristol. Molt bé. Bon dia a tothom. Gràcies per haver-me convidat. Com deia el doctor Comella, just fa pocs dies, no?, que ja no soc director, però sí que per la temàtica d'avui de la reunió tenia sentit perquè ho he estat al llarg de, sobretot, el moment més complicat de la pandèmia. Bàsicament el que jo volia explicar avui és una mica quina va ser la resposta, no?, del propi sistema de recerca de l'àmbit de la salut, del propi govern, i a partir d'aquí, perquè seré molt breu amb aquesta primera part, quines són les experiències que hem extret i cap a on crec que hauríem d'anar, no?, cap al futur. Si ens anem a mitjans de març, no?, a l'inici, quan els primers casos, quan es confina la Conca d'Òdena, quan es confina tot el país, què és el que ens vam trobar?
vam aconseguir, i això sí que negociacions des de la Generalitat, també amb l'Estat, doncs, que es considerés com a sector essencial, no només l'àmbit de la salut, evidentment, sinó també tot allò que fos la recerca vinculada, no, amb SARS-CoV-2. El que vam fer des dels sistemes de recerca de forma gairebé espontània va ser tots els centres de recerca, molt especialment, no, els vinculats a l'Institut Català de la Salut, però també de la resta, vinculats a hospitals de la resta de proveïdors i també des de la primària, és donar el màxim suport a la gran necessitat que teníem en aquell moment. En el moment que estàvem confinats hi havia una part, evidentment, no, de necessitats des del punt de vista assistencial, i el que vam fer són tots aquells investigadors, clínics, infermeres, amb la mesura del possible, si no ho va fer al 100%, molt proper a aquesta xifra, va ser reincorporar-se a les tasques clíniques, i l'altra part, no, la part més de recerca, és dotar del màxim de facilitats al sistema per poder incrementar les capacitats diagnòstiques que teníem. Si recordeu, en aquell moment estàvem amb xifres en un inici que estàvem fent unes 3.000, 4.000, 5.000 PCRs a la setmana, quan hem arribat a màxims que just abans d'acabar l'any estàvem amb 50-60.000 i fins i tot amb alguns pics 70.000 PCRs a la setmana, sense tenir en compte els tests antigènics ràpids. Però en aquell moment teníem dificultats des del punt de vista d'equipaments, però sobretot de provisió de reactius i de, no, i de necessitats de, per tirar-ho endavant. També el que es va fer des del propi sistema va ser mantenir, evidentment, no, les línies de recerca vinculades al SARS-CoV-2, sobretot en l'àmbit de la seqüenciació, en l'àmbit del tractament, en l'àmbit preventiu. Molts dels centres de recerca, aquells que ja estaven fent, no, recerca en aquest àmbit era molt fàcil, però moltíssims grups de recerca el que van fer va ser aprofitar el coneixement, el know-how adquirit amb les seves línies d'investigació i poder veure de quina manera podien donar resposta, no, a les necessitats que teníem en aquell moment, quan evidentment no teníem clares ni les preguntes, però encara molt menys les respostes. Des dels propis centres de recerca, de forma espontània, no, es van crear espais de coordinació entre les direccions dels centres, sobretot per veure de quina manera es podien aplicar o quins protocols, no, compartir per donar, no, la màxima garantia a la continuïtat de les activitats, però sobretot la màxima seguretat als investigadors i les investigadores. He de dir, i d'aquí aprofito aquest espai per agrair de tot cor, perquè els centres de recerca vinculats al sistema de salut no van tancar mai la persiana, van estar al peu del canó en els moments més complicats i mantenint al màxim l'activitat perquè era una necessitat pel país. I després, en aquest sentit, es van mantenir el que es deia, aquests espais de coordinació entre els centres. Això serien les primeres setmanes. Què és el que fem des del Govern de la Generalitat, des de la Direcció General de Recerca i Innovació en aquell moment? Comentàvem, i amb les dues exposicions prèvies, una de les dificultats que s'ha plantejat era com de lent, no, era la capacitat de posar recursos per la recerca. Doncs nosaltres el que vam fer va ser, des del 15 de març que ens confinàvem, en tres setmanes, que es diu ràpid, no? Tres setmanes, el que vam fer va ser posar a disposició 4 milions d'euros per una crida d'emergència per finançar projectes en Covid. I coincideixo amb el que deien, no, les dues persones, els dos ponents anteriors a mi, pels mecanismes habituals, i després ho exposaré, hauria estat impossible. Tenim uns mecanismes molt garantistes, que està bé, però molt poc preparats per situacions d'emergència. El que vam haver de fer va ser, amb l'excel·lent, no, equip que tenia jo al departament, pensar de quina manera podíem posar a disposició aquests recursos. El que dic, només en tres setmanes, el que vam fer va ser una crida oberta a tots aquests centres de recerca adscrits al Departament de Salut, no, compromesos amb l'Aliança IRISCAT, que ens fessin arribar projectes i iniciatives que tinguessin sobre la taula i que necessitin recursos per tirar-les davant. Vam identificar 42 propostes amb l'ajuda de BioCat. Aquestes 42 propostes es van avaluar amb un sistema homologat per Aquas. Aquas va coordinar aquesta avaluació, també amb un panell d'experts. Van haver-hi, em sembla, si no recordo malament, una dotzena d'experts internacionals. En aquells moments no era senzill trobar-ho, però van agafar, es van encarregar de fer l'avaluació i vam identificar, no, vam seleccionar 19 projectes de gran part dels centres de recerca del sistema, vinculats a l'ICS i d'altres proveïdors, i s'estaven centrats, sobretot tenien l'encàrrec molt clar que havia de ser, per la singularitat d'aquesta convocatòria, aquesta crida, projectes que donessin resposta el més aviat possible a preguntes que pogués tenir, no, la part sanitària del nostre sistema. Des del punt de vista de teràpies, alguns projectes per iniciar, no, línies cap a vacunes, però sobretot tractaments preventius, estudis predictius, estudis genètics, etc. Què és el que vam seguir fent? També des de la direcció, com us deia, tots els centres de recerca es van volcar, no, incrementant, en aquell moment era una de les grans necessitats incrementar les capacitats diagnòstiques. El que es va fer des del sistema és facilitar
amb la mesura del possible, la manera d'automatitzar al màxim, no?, les capacitats que teníem, d'incorporar nous equips i tirar endavant diferents tipus d'aliances amb el sector públic, amb el sector privat, que permetés, el que deia, no?, incrementar aquestes capacitats. Hi ha alguns exemples que posava aquí, hi ha l'exemple, ara que veig els companys de Girona, l'anterior director, el doctor Barretina i la doctora Marga Nadal, la iniciativa que es va fer entre l'empresa IPRA, entre l'ICS, en aquell cas l'Hospital Josep Trueta, doncs, per incrementar les capacitats i les necessitats que tenia la regió de les comarques gironines per poder identificar, bueno, per poder fer PCRs. També les iniciatives que es van tirar endavant, en aquest cas amb la col·laboració entre el BCT, entre Grífols, l'exemple també del programa Orfeu, que quan tots els centres de recerca, no?, d'aquí del sistema ja estaven bolcats, doncs és veritat que ens van ajudar amb certes quantitats a fer algunes PCRs, sobretot a la part de les necessitats de residències, no tant del sistema, amb moltes dificultats, també ho he de dir, però el que volia dir amb això és l'exposició de que vam agafar i vam buscar, no?, totes les capacitats, perquè com us deia, hi havia una dificultat imperiosa per poder tenir reactius i provisions per fer aquestes PCRs. Altres mesures, extendre evidentment els contractes i les intensificacions que tenien des del Departament de Salut perquè tots aquells professionals que estiguessin, no?, cobrint-se aquestes o estiguessin fent ús d'aquests ajuts poguessin incorporar-se sense cap problema a les necessitats assistencials. I vam entomar, igual que us deia abans, que les primeres setmanes va haver-hi una coordinació molt espontània entre els centres de recerca, el que vam fer va ser entomar-ho des de la Direcció General, des del Departament de Salut, i a partir d'aquí identificar algunes de les necessitats. Alguna molt clara i després comentaré, va ser tirar endavant el que li diem, perquè encara està en marxa, evidentment, la plataforma de biobancs Covid, la necessitat de poder tenir mostres biològiques per poder fer recerca en Covid, però de tot el sistema, de tot el país, i que aquí tinguem vinculades les diferents dades clíniques, de res serveix una mostra biològica si no tenim les dades clíniques del pacient. També vam impulsar el que era el pla de monitoratge Covid, això conjuntament amb la Secretaria de Salut Pública, que era posar recursos per poder fer recerca molt aplicada per donar resposta a les necessitats que tenia el sistema de salut pública. Projectes com Escola Sentinella per monitoritzar de quina manera les mesures que s'estan prenent o es prenien a les escoles permetien, no?, tenir controlada la transmissió, i és un exemple, no?, que hem pogut mantenir les escoles obertes des del setembre, a diferència d'altres estats de la pròpia Unió Europea. Projectes també per poder fer monitorització de diferents cohorts, no?, i de mostres per poder fer seguiment sobre la seroprevalença o també en els últims mesos, no?, estudis que ens permetessin veure de quina manera podíem reobrir activitats del propi país. Altres exemples, projectes sobre sintomatologia post-Covid persistent, i també vam estar treballant sobre, no?, identificar els diferents projectes que podien ser susceptibles d'estar finançats amb fons Next Generation. Vaig a les dues, tres darreres slides, que jo crec que és el més important, que és què és el que hem après. No? Començo també, com ho deia el doctor Belda, el doctor Cristóbal Belda, sobre les febleses. Tenim unes febleses importants des del punt de vista de dèficit estructural, i això, companys i companyes, que m'heu trobat a moltes reunions, ho hem dit. Els nostres centres de recerca en salut, alguns d'ells estan en un finançament estructural que està al 7, al 8, al 9%. Els que més sort teniu esteu al voltant del 20, quan hauríem d'estar en un ideal d'un terç. No? Això és una feblesa molt gran, perquè en moments de dificultats, si no tens aquest finançament basal que et permet agafar i, no?, i afrontar certs reptes, és complicat. Aquest és un dels grans reptes, però al mateix temps una de les grans febleses. Tenim dificultats en aquest sentit també per retenir professionals en el sistema. Tenim dificultats des del punt de vista normativa legal estatal sobre com incrementar aquests professionals, però també les manques d'aquest finançament estructural que ens dificulta, no?, incorporar i sobretot retenir aquest talent. Tenim encara com a país, malgrat hem après molt els darrers 10-15 anys, una insuficient cultura innovadora, el propi sistema. Tenim molts bons emprenedors, però encara ens falta cobrir aquest gap, no?, entre la part pública, entre la part privada, entre la recerca, entre la innovació, entre la incorporació d'innovació en el sistema. Tenim, en aquest sentit, no prou ben definits els canals d'incorporació d'aquesta innovació al sistema. No? Hi ha moltes bones idees, hi ha molts bons productes, però no tenim la manera d'incorporar-los al propi sistema o com a mínim a ser avaluats per veure si haurien de ser susceptibles d'incorporar-se. Estàvem parlant dels ajuts, tenim una excessiva
i tediosa administració a l'hora de tirar endavant certs processos, no? Que en moments, com dèiem, d'emergència es complica molt més. Coincideixo amb el Cristóbal, amb el que hem de tenir capacitat, no?, d'identificar diferents iniciatives i en funció del moment adaptar-les. Però no pot ser que per la recerca en una situació d'emergència hagi de seguir certs processos, no?, que el que van dificulten, tiren endavant molts mesos i es perd moltíssim temps quan no ens ho podem permetre. Tenim també, i ho comentàvem també abans, sistemes de dades excessivament heterogenis, que ens fa, no?, que siguin difícils, no?, de compartir aquestes dades, de compartir aquests sistemes. Des del punt de vista de Catalunya tenim mancança, des del punt de vista financer, els recursos que destinem a la recerca no només venen dels pressupostos de la Generalitat, sinó també dels pressupostos de l'Estat, i hem de ser capaços, no?, de poder incrementar-los per part de les dues administracions. I també ens vam trobar durant la pandèmia limitacions competencials, no tot ho podem fer des del Govern de Catalunya, i en aquest sentit ens havíem de coordinar amb l'Estat. I també, des d'un altre punt de vista, i aquí com a gran feblesa crec jo, és que encara no ens creiem com a país que realment hem de prioritzar les ciències de la vida, la biomedicina, com un dels principals sectors transformadors del nostre país i tractors de riquesa. Crec que ho parlem, que ho diem, però encara falta una aposta realment decidida perquè això sigui possible. I acabo amb l'última part, que serien la part positiva, no? Les fortaleses, les oportunitats. Fortaleses. A Catalunya tenim un sistema de recerca i innovació en salut, en biomedicina, que és únic. Únic a nivell estatal, únic a nivell europeu, dels millors a nivell també internacional, amb centres de recerca de màxima excel·lència, amb hospitals de referència a nivell internacional, amb una xarxa molt àgil i molt capaç, no?, de tirar endavant idees de start-ups i de petites empreses, i també grans empreses farmacèutiques, grans empreses biotecnològiques, grans empreses químiques, compromeses amb el país, amb capacitat, no?, de posar-se a disposició d'una forma ràpida i dinàmica. També tenim algunes, no?, portes obertes en els propers anys i compromisos que ens han de permetre, no?, cobrir d'alguna manera les mancances. Hi ha un Pacte Nacional per la Societat del Coneixement que identifica les necessitats d'incrementar el finançament estructural, de promoure encara més la innovació, la col·laboració público-privada, i això està acordat, està pactat, és un encàrrec que té el govern. Com sabeu, també abans de l'estiu, just després de la pandèmia o de l'inici més complex de la pandèmia, es va aprovar el pla Coreco, no?, de recuperació econòmica del govern, i allà en aquell pla reconeix un pla de foment a innovació que aposta, no?, per finançar proves de concepte, per finançar línies de recerca clínica públiques, acadèmiques, per agafar i tenir canals per adoptar la innovació d'una forma més ràpida. I també hi ha una part, la part de societat del coneixement, que segueix reforçant d'alguna manera, encara amb més urgència i amb més rapidesa, la necessitat d'aplicar els compromisos del Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. I per últim, la gran cirereta del pastís, no?, la gran oportunitat, són aquests fons europeus, no?, Next Generation. Vam identificar des del Govern de la Generalitat tres vies claus identificades o vinculades al sistema de salut. La transformació del sistema de salut, Salut 4.0, o sigui, donar-li una empenta per transformar definitivament aquest sistema. La transformació també de tot el que és el sistema de digitalització i avaluació del nostre sistema de salut. I per últim, la consolidació d'un hub en teràpies emergents i medicina personalitzada que reforci, no?, aquestes capacitats que teníem. I amb aquesta sí que acabo. Grans reptes de futur, i crec que hauríem de posar aquí la banya tots i totes per aconseguir fer un pas endavant, no? Agafar i realment, no?, promoure aquesta col·laboració público-privada, promoure la innovació. Crec que és bo, si la relació és transparent, si la relació és fluida, si la relació és des de la lleialtat, la col·laboració público-privada no només és bona, sinó és imprescindible en l'àmbit de la biomedicina i de la salut. Hauríem de ser capaços, no?, de posar moltes més facilitats per traslladar el que són les, no?, tota la recerca en vacunes, en teràpies, des dels centres de recerca fins al desenvolupament clínic, no? Tenim una recerca clínica, una recerca bàsica molt potent, però ens falta fer aquest salt. Incrementar les capacitats també des del nostre sector, no?, del nostre ecosistema de disseny, producció i desenvolupament de tests diagnòstics. Accelerar, no?, la producció i la capacitat de provar noves tecnologies mèdiques o nous materials. Això és un dels problemes que ens vam trobar també en el marc de la pandèmia. Com us deia, tenir sistemes de dades que ens permetin comparar d'una forma més ràpida ja no només
les dades clíniques, no l'historial clínic dels pacients, sinó altres tipologies de dades, ara, no, tot el que són les dades òmiques, les dades epidemiològiques, les dades que tenim altres sistemes com les dades mediambientals, les dades de mobilitat, ara mateix és impossible i és complex per problemes des del punt de vista logístic i infraestructura, però també legals. Hem d'estar molt més preparats com a sistema per implementar totes les noves tecnologies, la telemedicina i totes les tecnologies digitals. I l'altra qüestió que també no m'he cansat de repetir aquests anys, crec que som un país massa petit com perquè cadascú vagi a la seva. I hem de ser capaços de teixir moltíssimes més aliances, per això l'aposta d'aquest hub, no? De teràpies d'emergència i medicina personalitzada, hem de ser capaços de teixir moltes més aliances entre els propis centres, entre els hospitals, entre l'atenció primària, entre les infraestructures i les companyies. I en aquest sentit, per acabar en positiu, crec que en gran part depèn de nosaltres. Ara tenim una oportunitat, no? La qüestió és si deixarem passar aquest tren o si realment posarem, no, tot el que depèn de nosaltres per agafar-lo. Sempre he dit que tenim moltes cistelles per omplir, no hi ha tants ous per tantes cistelles i hem d'escollir quina és la cistella on els hem de posar. La clau és que ho fem bé, no? Que ho posem allà i que aprofitem aquesta oportunitat perquè en gran part depèn de nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies, Robert. Anem una mica justos de temps, informen que hi ha el conseller, per tant, us demanaria que us pugueu limitar uns 10 minuts, sisplau. El següent ponent és el doctor Pere Toran. El doctor Toran és llicenciat en Medicina a la Universitat de Lleida i màster en Salut Pública per l'Institut Valencià d'Estudis en Salut Pública, màster de Direcció d'Institucions Sanitàries per la UAB i professor associat del Departament de Medicina a la Universitat de Girona i coordinador de la Unitat de Suport a la Recerca Metropolitana Nord. Aquesta tardor comenten que llegirà la tesi i durant la pandèmia va centrar els esforços sobretot a conèixer l'impacte de la malaltia sobre els professionals de salut i per això va dissenyar un estudi de seguiment dels professionals exposats i infectats a l'àrea metropolitana nord que va ser finançat per la de Gris. L'estudi ha permès tenir una cohort de més de 900 treballadors de la salut amb seguiments seriats tant clínics com serològics des de principis de maig del 20 fins ara i l'estudi es centra en conèixer la cinètica dels nivells d'anticossos i estimar el nivell de protecció immunològica abans i després de la vacunació. També ha liderat l'estudi anomenat SeroCap, d'evolució de la seroprevalença front al virus, a la regió de Barcelona, en la que hi participen més de 30 equips d'atenció primària i els serveis de microbiologia dels tres hospitals metropolitans de l'ICS. Quan vulguis, Pere. Gràcies. És una introducció que crec que no em mereixo i agraeixo. En primer lloc, vull agrair la invitació a participar en aquesta jornada. I aquesta és el recorregut que pretenc fer amb la seguretat de que tots parlarem en la nostra història, els que estem aquí presents i els que estem virtual, dels temps abans i després del Covid. En qualsevol cas, si m'allargo massa, em talles i seguirem en el debat. D'on vinim? Vinim o veníem els anys anteriors a l'eclosió del Covid d'un entorn també pandèmic en el sentit de catàstrofe per l'atenció primària. Recordem que veníem d'uns temps socioeconòmicament molt convulsos, amb marcades retallades pressupostàries, amb una descapitalització del sistema en recursos humans i amb una sensació de desànim i dels professionals, i no únicament a casa nostra, altres sistemes també parlaven d'una sobreexplotació de l'atenció primària. En aquest context van sorgir respostes per part dels professionals en forma de contundents mobilitzacions reclamant la dignificació de l'atenció primària que van tenir un gran impacte social i mediàtic. També en aquell any commemoràvem el 40 aniversari de la declaració d'Alma-Ata com a l'eix vertebrador de l'atenció primària moderna i també reflexionàvem sobre el rol de la nova atenció primària. En aquest sentit, el PERIS també reconeixia el rol de l'atenció primària en la recerca com un potent agent d'estratègies de recerca translacional. I, de fet, la primera convocatòria d'ajuts a projectes
va estar orientada a projectes d'atenció primària amb una forçada vinculació als centres hospitalaris. En aquest, just un any abans de la pandèmia, es presentaven per part de les societats científiques propostes transformadores en forma de 10 recomanacions essencials que volien ubicar la medicina de família i l'atenció primària en un model d'èxit de fugint de posicionaments només victimistes i de queixa constant. D'aquelles 10 recomanacions, hi havia una específica, la número 7, sobre la recerca que necessita l'atenció primària. Recerca que ha d'estar centrada en investigar sobre l'efectivitat de programes, que ha de generar innovació i retorn al sistema, que ha de permetre col·laborar en igualtat de condicions entre estructures de recerca d'atenció primària i hospital, que necessita que intensifiquin els seus professionals per dedicar-hi temps per recerca, que necessita d'un institut, com diria Jordi Gol, i que necessita de convocatòries periòdiques orientades a primària i que permetin prestigiar la recerca feta des d'aquest nivell. I en aquestes va arribar el Covid. Preparats per aquesta transformació, és com ens agafa la pandèmia, i sembla que de sobte que tot allò que s'havia estat incubant durant anys resurgeix amb força a nivell dels equips d'atenció primària i dels serveis d'atenció primària, i la pandèmia actua com a mirall que ens ensenya tot el millor, en aquest sentit una activació increïble dels valors professionals i una reacció del sistema que ha estat espectacular en tots els sentits. Però també ens va ensenyar les mancances del sistema i les tensions a les que havia estat sotmès als anys previs. Tot el focus posat al Covid i amb un cert, no diria que abandonament, però sí en l'enteniment de les estratègies per l'abordatge d'altres malalties o de la cronicitat o d'altres problemes prevalents a l'atenció primària. I una certa invisibilització de l'atenció primària en tot el que ha sigut l'atenció al Covid, sobretot en les primeres fases, fins que després no vam descobrir que fins al, només entre cometes, el 15 o el 20% dels pacients necessitaven atenció hospitalària. Tot això ha desembocat en que els professionals els tenim exhaustes, els tenim en alguns casos molt cremats. Alguns estudis parlen de que el 50% dels professionals tenen nivells alts de burnout. En el nostre cas, una petita enquesta que vam fer domèstica, durant la pandèmia, un 67% dels professionals, metges i infermeres, havien tingut pensaments de canviar de feina. Pel que fa a la recerca, també hem observat les dues vessants. La cara amable, davant del caos i la incertesa absoluta, van sorgir de manera instantània i espontània preguntes de recerca a tots els nivells, des de diverses àrees de coneixement i amb l'objectiu comú de pensar junts. El Covid ens ha servit com a catalitzador d'interessos i projectes compartits que ha posat a tots els investigadors al centre de la vida pública. És el que jo he anomenat el sinergiavit, que ara us ensenyaré el que és. Per altra banda, la part no tan alegre ens ha mostrat que hem hagut d'aturar o repensar projectes. En el nostre cas, de l'IDIAP, ho vam quantificar en uns 300.000 euros l'impacte econòmic en els projectes per l'afectació de l'estat d'alarma. I personalment penso que hi ha hagut un cert desordre. Allò de voler fer la guerra cada un pel seu compte, amb l'ànsia de ser sempre el primer en arribar a lloc. I això ha generat solapaments innecessaris i descoordinacions, tensionaments bioètics i de risc de qualitat de les dades i sensació profunda d'oportunitats perdudes. Aquest és el meu sinergiavit quan li vaig haver d'explicar als meus jefes que ens havíem dedicat durant la pandèmia. I com veureu, doncs vam aconseguir teixir una xarxa de col·laboracions intra-institut, entre primària i amb la universitat, i amb múltiples camps de col·laboració. I crec que potser en algun moment ens va faltar una
apresures, una aproximació lenta, un festina lenta, com deien els llatins. Amb tot això que ha passat, els primaristes resulta que ens hem tornat revolucionaris i ara ja no volem la transformació, sinó que volem la revolució per la transformació. I hem proposat, o estem proposant, 15 propostes de revolució per la transformació que van des de la introducció de noves figures professionals, com és els clinical assistants, els administratius sanitaris, o repensar el model de salut o els mecanismes d'assignació pressupostària. I això generarà noves necessitats específiques de coneixement i de recerca en els propers anys en els que ens haurem d'emplear fons, com pot ser conèixer o reconèixer com reconnectar amb la ciutadania i superar les barreres creades, millorar la capacitat resolutiva de l'atenció primària, quantificar l'impacte de les intervencions preventives o l'impacte de les mesures desburocratitzadores, veure com apliquem nous canals de comunicació o les eines TIC, tindre cura dels professionals. Com veieu, no parlem a l'atenció primària de molècules, de gens o de campanes, sinó que parlem sobretot de persones, de persones que pateixen la malaltia i de persones que atenen la malaltia. A més, haurem de fer front a tot el que generarà de nou el Covid, com és la caracterització i definició dels efectes a llarg termini, a l'impacte en la salut mental dels professionals i de la població, o l'impacte en les desigualtats, com ha comentat en la seva intervenció el Miguel Ángel Muñoz. Alguns efectes, me centraré només en dos efectes positius a la nostra àrea, i que són bàsicament que he vist que alguns professionals s'han reenganxat a la recerca formulant noves preguntes, i que els directius, els meus jefes, també s'han aproximat a la recerca i han reconnectat amb el món dels investigadors. En aquest sentit, un dels impactes positius que, en la meva opinió, hem de conservar és que el Covid ens ha recordat que la recerca i l'assistència i la gestió no són vies paral·leles, sinó que ens ha ajudat a trobar una confluència rica d'interessos i necessitats en la que ens hem ajudat mútuament en un exercici de reconeixement mutu que ha de ser un dels béns a conservar. La recerca no és una despesa supèrflua ni un exercici de privilegiat, sinó que és una inversió necessària. Com ja s'ha comentat, el nostre institut ha estat present en dos projectes de la primera convocatòria del departament i ha estat present en altres estratègies desenvolupades per preparar el retorn a la vida normal el més aviat possible. Els pensaments personals sí que els deixaré pel debat, perquè són reflexions íntimes i les podem compartir fent un cafè, però sí que vull dir o comentar què és el que crec que hem après amb tot això que ens ha passat. Pues jo crec que hem assumit la transversalitat tant a nivell de país com a nivell de sectors, com a atenció primària, vull dir, ens han fet més visibles a la població i a altres nivells assistencials, hem aconseguit ser referents en projectes de real world data, en bases de dades de la pràctica clínica, ens hem adaptat amb flexibilitat i capacitat d'autoorganitzar-nos de manera molt ràpida i de donar respostes àgils a les preguntes que se'ns plantejaven, i hem evidenciat les nostres experteses específiques en relació a altres nivells assistencials. I què ens queda per aprendre? Pues jo crec que hauríem d'aplicar un concepte semblant a la subsidiarietat, en el sentit de que la recerca més propera a la comunitat hauria de ser liderada per l'atenció primària, que hem d'avançar en la participació ciutadana, que hem de consolidar les aliances que hem establert amb els projectes Covid i traslladar-les als projectes no Covid, que hem de ser capaços de generar grans cohorts amb bona qualitat de dades i amb dades biològiques associades, que hem d'unificar protocols i dades de manera segura i que hem de millorar les dades, la gestió de les dades generades a l'assistència, com ja s'ha comentat abans també. I tot això ens ajudarà a estar millors preparats per a futures emergències. I ara ja és l'última, que com que aquest any celebrarem els 25 anys de l'IDIA amb Jordi Gol, doncs us vull dir que, com deia en Sabina, no sobren els motius i de moment en tenim 25 de nous per continuar fent recerca els següents anys. Gràcies.
me propusieron que hablara sobre esto, ¿no? ¿Cuál era el impacto, cuál ha sido el impacto del COVID-19 en la investigación, ¿no? Lo primero que yo quiero decir es que la mayor parte de mi tiempo, ¿no?, lo dedico aquí, a la planta de hospitalizaciones, por lo que las reflexiones que voy a hacer son las reflexiones desde un punto de vista de un investigador, desde un punto de vista de un investigador clínico, ¿no?, que sobre todo pues, la mayor parte del tiempo se dedica a la asistencia, ¿no? La verdad es que el impacto de la COVID-19 en la investigación es enorme. Yo me voy a centrar en estos 6 puntos que yo creo que son los más importantes, ¿no? Por un lado, la reorientación que se ha producido en la investigación, la flexibilidad, ya lo hemos dicho en las charlas previas, la flexibilidad y agilización que se han producido en la investigación, una cooperación que ha sido nunca antes vista, el equilibrio difícil entre lo que es la asistencia clínica y la investigación, la difusión del conocimiento y, por último, la visibilidad que ha dado, ¿no? Todo ello pues, tiene sus fortalezas, sus oportunidades, pero también sus debilidades y amenazas, ¿no? Y como un poco resalta en este artículo, que es muy interesante, pues, cuando hablamos del impacto de la COVID-19 en la investigación, hay que diferenciar muy bien si estamos hablando de la investigación COVID-19 o bien la otra investigación, ¿no? Porque muchas veces pues, el impacto es totalmente contrapuesto. Dicho esto, y intentando ser lo más breve posible, la pandemia ha supuesto una reorientación muy importante de la investigación. De repente se reorientaron enormes recursos económicos, sociales, económicos, humanos y personales y materiales a la investigación de esta pandemia, ¿no? Y esto pues, ha tenido sus frutos porque ha supuesto un avance sin precedentes en el conocimiento de esta enfermedad, ¿no?, en apenas un año y medio. Sin embargo, también ha tenido sus peros, ¿no?, como es el hecho de que toda la actividad investigadora que no estaba relacionada con el COVID, ya sea bien por problemas logísticos o operacionales de restricciones o bien por esta reorientación de los recursos, pues se ha visto vista parada por completo, ¿no? Esto ha hecho que a veces haya voces que planteen si, viendo el éxito que hemos tenido cuando hemos unificado los esfuerzos, pues si es necesario reenfocar la investigación, ¿no?, dirigiéndola hacia los problemas más urgentes, ¿no? Yo creo que este es uno de los retos que tenemos en el futuro y, particularmente, mi opinión es que tenemos que recuperar la diversificación en los objetivos de financiación, en los recursos humanos y materiales de la investigación, ¿no? Y, por otro lado, un aspecto muy importante, esa investigación no COVID que se ha visto parada, pues debemos esforzarnos por recuperarla y evitar que se pierda por completo. Otro aspecto importante que ya ha salido varias veces es la flexibilidad y agilización, ¿no? La pandemia ha supuesto que las principales agencias regulatorias rápidamente aceleraran los procesos de los trámites que supone la investigación, ¿no? Esto lo ha hecho la FDA, a nivel más local la EMS, y esto ha demostrado que la rapidez y la agilización de estos procesos es posible y manteniendo unos buenos niveles de calidad, ¿no? Otra vez, esto no ha ocurrido en toda la infección que no estaba relacionada con el COVID, ¿no? Esto es un ejemplo de cómo se han desarrollado las vacunas, que claramente ha sido gracias a los enormes recursos que se han dedicado, pero también a la agilización y flexibilidad que ha dado las diferentes agencias, ¿no? Uno de los retos que tenemos en el futuro, yo creo que es mantener esa flexibilidad en los procesos de revisión, esa agilidad para dar financiación, ¿no?, manteniendo, eso sí, los estándares de calidad. Otro aspecto que me gustaría destacar es la cooperación, ¿no? Durante la pandemia ha sido evidente que superar esta situación era imposible con una única disciplina. Han aunado fuerzas por diferentes disciplinas, medicina, matemáticas, informáticas. La cooperación en la investigación se ha visto a un nivel que yo creo que antes no se había producido, tanto a nivel local, como a nivel nacional, como a nivel internacional, ¿no? Sin embargo, existe el miedo de, como dicen en esta editorial del New York Times, ¿no?, de que esta excelente colaboración que ha tenido lugar y que se ha sobrepuesto sobre el avance académico personal es debido a que es una cuestión de supervivencia, ¿no?
el reto que yo creo que tenemos en el futuro es mantener esta cooperación, la investigación por encima de una investigación más individual. Bueno, otro aspecto que es muy particular de los investigadores clínicos, pero yo quería aprovechar también para destacar, es el difícil equilibrio que existe entre la asistencia clínica, ¿no?, nuestro trabajo diario, y la investigación, ¿no? Esto es un equilibrio muy frágil y que claramente nos lo ha demostrado la pandemia, ¿no? La pandemia rompió este equilibrio. Yo creo que todos los investigadores clínicos que estábamos más relacionados con la infección, pues dedicamos el 100%, el 150% de nuestro tiempo a la asistencia. Esto es lo que había que hacer y es lo que quisimos hacer, pero también ha tenido sus peros, ¿no? Como es el hecho que ante una oportunidad de investigación, ante una necesidad de investigación, pues posiblemente no hemos podido aprovecharla adecuadamente, ¿no? También yo creo que en este campo hay que destacar el hecho de que las estructuras de investigación más estables y más grandes son las que han demostrado una mayor capacidad de adaptación a esta situación de estrés, ¿no? Y son las que han encontrado, pues han sabido dar una mejor respuesta a la investigación, ¿no? Así que otro de los retos que tenemos, que tenemos para el futuro, es recuperar ese equilibrio e incluso mejorarlo, para que, no digo en nuevas situaciones pandémicas, pero sí en situaciones de estrés, pues el equilibrio entre asistencia e investigación se mantenga, ¿no? A la vez es necesario, pues, fortalecer las estructuras de investigación más grandes, ¿no? Porque han demostrado que son las que tienen mayor capacidad para mantenerse. Otro aspecto que también ha salido con mis compañeros de la mesa es la difusión del conocimiento, ¿no? La pandemia ha supuesto una inundación de artículos de la COVID. Fijaros, ¿no?, en apenas 2 años ha publicado, pues, casi 2/3 de las publicaciones que hay de otras enfermedades que llevan siglos con nosotros, como es la tuberculosis, ¿no? Esto ha tenido también sus peros, sus debilidades, ¿no?, como es el hecho de que ha sido demasiado rápida, y esto ha hecho que artículos, revistas importantes como el New England, como el Lancet, incluso se retractaron. Esta diseminación de la información se ha puesto en repositorios antes de revisión, estructuras que antes del COVID no conocíamos, ¿no? Y también a través de los medios de comunicación general, ¿no?, muchas veces de un modo sensacionalista, ¿no? Esto ha tenido consecuencias, como es que muchas veces la sociedad ha dudado sobre esas medidas científicas e incluso que las decisiones políticas o decisiones más clínicas no se hayan basado en una evidencia científica sólida, ¿no? Aquí he recuperado una diapositiva que di de una charla justo después de la primera ola, en donde hablaba de que habíamos pasado de una crisis sanitaria a una crisis de pensamiento, ¿no? Porque ante la falta de evidencia científica para dar ningún tratamiento a nuestros pacientes, pero con la necesidad de dar algo a ellos, pues acabamos echando mano de medios de comunicación alternativos, usos de repositorios, de Twitter, dudando de fuentes oficiales, la OMS, New England, que se retractaban, y obligando a cambios continuos de protocolos de tratamiento. Fijaros, 10 versiones de protocolo en apenas un mes y medio, ¿no? El reto del futuro es recuperar y aceptar que la generación del conocimiento científico es complejo, que es siempre provisional y que sobre todo requiere tiempo, ¿no? Otro de los aspectos que aquí se ha hablado es que es necesario encontrar canales adecuados para difundir este conocimiento a la sociedad, ¿no? Y ya para acabar, la visibilidad, también lo hemos dicho, la pandemia ha demostrado a la sociedad la importancia que tiene la investigación, ¿no? Porque también han visto que tenía un impacto directo en ella, ¿no? Ha hecho también que, por ejemplo, la investigación básica, que desde un punto de vista más en la sociedad era difícil de entender, pues adquiriera un papel importante, ¿no? Yo creo que esto es otro de los retos que tenemos en el futuro, porque creo que esto es importante, ¿no?, que es mantener vivo el reconocimiento de la investigación en la sociedad, ¿no?, y saber comunicar a la sociedad, pues, el impacto beneficioso que esta puede tener. Muchas gracias y perdonad por ir tan rápido. Gràcies, Joaquín. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies al director de Vall d'Hebron, Institut de Recerca, i també a tots els ponents per les seves valuoses i interessants aportacions. Doncs sí, ha arribat ja el moment de donar la benvinguda
a l'honorable conseller de Salut, el doctor Josep Maria Argimon, i també a la senyora Yolanda Lejardi, directora gerent de l'ICS, per tal de procedir a la inauguració institucional d'aquesta jornada. Tot seguit, doncs, compareixerà el conseller de Salut, el doctor Josep Maria Argimon, qui farà aquesta inauguració. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-me en aquesta jornada de l'ICS, una jornada que l'any passat no vam poder celebrar, degut a la Covid, que aquest any doncs, tenim la sort de poder celebrar, en principi, doncs, tant a l'any i guardonar a les persones que havien merescut aquest premi durant l'any 20 i ara aquest any l'any 21. També em sentireu dir-ho en aquests dies que el proper dijous compareixeré en el Parlament i a partir d'aquí començarem ja a explicar en el Parlament quins són els projectes que tenim per tota aquesta legislatura i els projectes que tenim en l'entorn de salut. Em sentireu parlar de dues línies, de grans línies d'acció que seran o de projectes que aniran adreçats al que és a la recuperació, evidentment la recuperació en el sentit més ampli de tots els efectes de la pandèmia, des dels que segurament vosaltres ja penseu, que és la recuperació doncs, de la diagnòstica, recuperació d'activitat, però també la recuperació emocional, no? La recuperació emocional que tots hem tingut, especialment dos grups d'edat molt importants, la gent més gran, que va ser també, o ha estat també el grup que més ha rebut des d'un punt de vista no només emocional, sinó també de manera molt forta doncs, la mortalitat, etc., que és la gent més gran. I després també un grup que està en el punt de mira de tothom, que és el de la gent jove. Gent jove, dic que està en el punt de mira ara perquè d'alguna manera sembla, i ho poso molt entre cometes, que els fem culpables d'un rebrot. Segurament és veritat que algunes actituds no són les millors, però també hem de tenir molt present que ells han patit i estan patint molt tots els efectes emocionals. És gent que segurament doncs, els hi han trencat el seu curs escolar o les seves activitats de formació, de treball, de lleure, i que en aquests moments també de recuperació i doncs, una certa normalitat doncs, també és el grup que crec que ens haurem d'adreçar i molt, no? D'aquesta recuperació emocional. I també de transformació. De transformació, de coses que hem anat aprenent, que la pròpia Covid ens ha ensenyat, i de transformació del propi sistema sanitari. I quan parlem de transformació, ens agradi o no, sempre hem de parlar de dues coses, de recerca i d'innovació. Transformem a partir de la recerca i la innovació, i més en el nostre àmbit, en l'àmbit de la salut, on estem molt acostumats i on també, certament, i no és perquè sí que ho diem, la recerca en el camp biomèdic en el nostre país és una recerca forta i una recerca doncs, que dona fruits. També la Covid ens ha ensenyat que la recerca és cabdal. Mai ens haguéssim pensat que en menys d'un any tindríem en el nostre entorn 4 vacunes aprovades per l'EMA amb resultats excel·lents. No ens ho hauríem pensat mai. I això ha estat gràcies a la recerca. Ha estat gràcies a la recerca entesa en el sentit més ampli. Tampoc ens haguéssim pensat mai, per exemple, que el dia 10 ja teníem no, tot el genoma seqüenciat i públic, perquè tothom es posés a treballar, el concepte col·laboratiu de la recerca en aquest camp, o en el camp de la Covid, s'ha vist en la seva màxima expressió. Tampoc ens haguéssim pensat mai no, que grans grups editorials obrissin tota la recerca relacionada amb Covid. Tampoc ens ho haguéssim pensat mai. Per tant, hem vist també com la recerca ha estat capaç, en aquest sentit, doncs, de donar resposta a una pandèmia que ens ha colpit a tots i que ens ha, doncs, d'alguna manera, trastocat la nostra vida i la nostra manera de fer, la nostra manera de relacionar-nos. La recerca també
ha de derivar i deriva en innovació. Aquí també m'heu sentit dir moltes vegades que aquí sí que ens fa falta un pas endavant. Nosaltres no tenim la mateixa força en el camp de la recerca i en el camp de la innovació. És a dir, així com el camp de la recerca nosaltres estem, juguem amb lliga, no? Per jugar a Champions, no? La innovació, diguem-nos-ho clar, Catalunya, parlo en general, no parlo només en el àmbit biomèdic, no juguem per anar a Champions. I aquest és un pas i una assignatura que haurem de, d'alguna manera de redreçar. Quan parlo també de l'entorn col·laboratiu amb recerca, i ara baixaré molt, no? Sabeu, i sabeu que no veig, no veig molt les cares, però són els directors, directores, directors ara, perquè només hi ha directors, dels instituts de recerca, doncs, que he demanat col·laboració clarament en els instituts, clarament. Des d'un punt de vista molt ampli a tot Catalunya, però jo crec que aquí vosaltres, com a X, teniu una responsabilitat clara, perquè compartiu una cosa, compartiu moltes, compartiu una, que és que són instituts lligats a centres, a hospitals que pertanyen a això, a l'Institut Català de la Salut. I de la mateixa manera que quan he parlat de col·laboració, també m'heu sentit dir moltes vegades, que jo tampoc busco, perquè això és camí que s'ha de recórrer i s'ha d'anar pas a pas, caminant a poc, no? I que primer hem de començar a col·laborar en coses que són molt i molt i molt senzilles. Sé que és difícil, però són senzilles. Jo alguna vegada crec que us havia posat l'exemple de dir, escolteu, és que amb el pressupost de tots els instituts de recerca no arribeu al pressupost, direm un hospital que no sigui de l'ICS, no hem arribat al pressupost de l'Hospital del Mar, per posar un exemple. I l'Hospital del Mar no té, doncs, un equip econòmic financer a cada planta, no té una assessoria jurídica a cada planta. I podem començar a compartir coses tan senzilles com aquestes, o plataformes. Compartir, al final, no vol dir perdre ni autonomia ni identitat. Vol dir anar a guanyar. Vol dir afegir valor, perquè al final nosaltres anem a fer recerca. El tenir el nostre propi equip econòmic financer no ens aporta un valor extraordinari. Sé que estic baixant molt, sé que estic baixant molt amb una reunió, una jornada com aquesta, ho sé. Però també, si em permeteu, evidentment jo em sento ara com a conseller, doncs, tot el sistema sanitari, doncs, el tinc en el cap, però també heu d'entendre que tinc en el cap i en el cor a l'ICS, perquè durant 3 anys l'he dirigit i, per tant, em permeteu que faci doncs, aquesta reflexió, que és baixar, repeteixo, molt en una jornada com avui. Abans d'acabar, també vull fer un agraïment i un reconeixement molt especial al doctor Ricard Pujol, i que jo crec que no només dir al doctor Ricard Pujol, sinó a un amic que durant també aquests 3 anys hem treballat junts, hem treballat plegats, i que per tant, doncs, li agraeixo molt tota la feina que ha fet, no aquests 3 anys, sinó tota la seva trajectòria, que és molt àmplia, molt dilatada, i que ha fet, doncs, una de les tasques importantíssimes. Jo, des d'aquest punt de vista, moltíssimes gràcies, Ricard, per tot aquest, per tota aquesta feina ingent que has fet durant tots aquests anys. I res més, agrair-vos altre cop el que m'hagueu convidat, agrair-vos l'assistència, els que l'esteu seguint i els que no l'heu pogut ni seguir ni presenciar telemàticament també, i felicitar, repeteixo, felicitar tots els governants de l'any 20 i de l'any 21. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Maria. Jo tenia algunes paraules, sé que tens molt poc temps i per tant seran molt poques paraules.
La primera, moltes gràcies per l'agraïment. Jo no he fet més el que tenia que fer, com tots els professionals de l'ICS. En aquests moments que ja estic a punt de jubilar-me, òbviament he fet algunes reflexions i he pensat si algunes valia la pena fer-les públiques aquí. La primera és que jo he treballat amb 6 gerents durant aquests anys i la veritat és que tots han estat grans professionals, però també és veritat que quan arribava el moment de que ells entrassin en el tema de recerca, perquè òbviament l'ICS és molt gran i hi ha molts temes, doncs ja canviava el gerent de l'ICS. Aquesta vegada amb el doctor Gimón he tingut sort, perquè des del principi em feia cas, però el problema que hem tingut és que ha arribat la Covid. Per tant, queden alguns grans temes de recerca del nostre institut en la interacció amb l'ICS que queden encara pendents. Espero que la persona que em succedeixi pugui tancar-los. Un dels temes més importants en aquest sentit és facilitar temps als investigadors perquè facin la recerca. Com l'ICS s'ha fet més eficient del punt de vista assistencial i controla millor els temps i les tasques encarregades a cada professional, és més difícil que aquests professionals trobin temps per fer recerca. Hi ha plans d'alliberament de temps, d'intensificació per part de l'Institut Carlos III, per part del PERIS, però són insuficients i encara estem en una situació en què ara que la recerca és més difícil de fer perquè tècnicament és més complexa, és molt difícil trobar el temps, especialment els professionals joves que tenen molt tassat el temps, a primària que el temps està molt tassat i les infermeres que també tenen les tasques sobretot molt tassades. Aquest és un missatge que no voldria, encara que ja ho vegi des de com a jubilat, voldria veure què s'arregla. L'altre punt que volia dir, ja s'ha dit quantes vegades, tenim que arreglar el tema de les dades, no ho repeteixo més, i finalment, ja que estic a punt de jubilar-me, volia dir que potser tindríem que gestionar una mica millor el talent dels nostres sèniors. No fer de l'ICS una gerontocràcia, que hem vist que això és nefast, però sí que fer una més gran flexibilitat, perquè jo he vist com alguns serveis han quedat molt descapitalitzats quan no s'han fet, s'han trobat els substituts d'una forma ordenada. Aquests són tots els missatges i després vull agrair a la gent que aquests anys m'ha ajudat, a les secretaries, Pilar Marco, Rosa Maria Manzano, ara a Manoli Casasola, i després el meu mentor en temes de gestió d'assistència, de gestió de recerca, que ha estat el doctor Navas, i la persona que em va ajudar a aprendre a navegar una mica dintre del proceloso mundo de Balmes, que va ser el doctor Eduard Jaurrieta, quan jo vaig començar com a assessor. I res, moltes gràcies per el reconeixement i m'ho porto amb molta il·lusió. Bé, doncs, moltes gràcies, honorable conseller, enhorabona, doctor Pujol. I ha arribat ja el moment de fer el lliurament dels Premis ICS 2021 de Recerca en Ciències de la Salut. Som-hi, doncs, premi a l'investigador jove de l'ICS 2021, dotat amb 5.000 euros, pel doctor Oriol Lloguero Torres. El doctor Lloguero és metge del Servei d'Urgències de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova de Lleida i investigador principal del grup de recerca en urgències i emergències de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. És el president del Comitè d'Ètica Assistencial de la Regió Sanitària de Lleida. És professor també de la Universitat Oberta de Catalunya i de la Universitat de Lleida. Pel que fa a l'àrea de recerca, divideix la seva investigació al Servei d'Urgències en dos vessants. Un vessant clínic per descriure la patologia urgent més prevalent, centrat en el traumatisme cranial, i un vessant de salut pública, on ha desenvolupat un programa de cribatge de la infecció per clamídia. Seguim amb més premis. Premi a la trajectòria investigadora en infermeria de l'ICS 2021, dotat amb 10.000 euros, pel doctor Jordi Adamuz Tomàs. El doctor Adamuz és doctor en Medicina i Recerca Translacional per la Universitat de Barcelona. Ocupa els càrrecs de coordinador de recerca en cures a l'Hospital Universitari de Bellvitge i secretari del grup de recerca infermera de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge, grup que té com a línies principals d'investigació l'impacte de les cures d'infermeria en els resultats en salut en els pacients i les seves famílies. És també professor associat en Ciències de la Salut a la Universitat de Barcelona. I tot seguit donem la paraula al doctor Jordi Adamuz. Enhorabona. Seguim.
Premi a la trajectòria investigadora als hospitals de l'ICS 2021, dotat amb 10.000 euros pel doctor Rafael Simó Canonja. El doctor Simó és cap de servei d'endocrinologia i nutrició de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron i director de l'unitat de recerca en diabetis i metabolisme del VIR. És professor titular de Medicina i Endocrinologia de la UAB, coordinador de l'àrea de Biologia Vascular del VIR, director associat de recerca clínica del campus Vall d'Hebron i investigador principal del CiberDem. Ha participat en més de 40 projectes competitius i ha estat coordinador de 2 projectes europeus. En el camp de la innovació, cal destacar el registre de 7 patents, 2 de les quals llicenciades, i la fundació d'un spin-off del VIR. Cal remarcar també que el Servei d'Endocrinologia i Nutrició que dirigeix ha quedat posicionat en la 16a posició mundial segons el rànquing dels millors hospitals especialitzats del món 2021, publicat per la revista Newsweek. Tot seguit, escoltem les paraules també del premiat, el doctor Rafael Simó. Enhorabona. Felicitats, doctor Simó. Continuem amb el premi al millor article de recerca en Ciències de la Salut 2021, elaborat per un professional del programa de residents de l'ICS, dotat amb 600 euros, per Blanca Borràs Bermejo. La senyora Borràs és metge especialista en medicina preventiva i salut pública, màster en salut pública de la UPF i UAB. Des de fa un any que està al Servei de Medicina Preventiva i Epidemiologia, on es va formar com a resident desenvolupant la seva tasca en mesures de prevenció i de control de la pandèmia de la Covid-19. En l'àmbit de la investigació, actualment està centrada en les noves variants de la SARS-CoV-2 i del seu impacte. I en l'àmbit docent és professora associada de Medicina Preventiva i Epidemiologia de la Facultat de Medicina de la UAB. Tot seguit, doncs, parlarà la flamant guardonada, la senyora Blanca Borràs. Endavant. Felicitats, doncs, senyora Borràs. Continuem amb el Premi Exaquo al millor article de recerca en Ciències de la Salut 2021, elaborat per un investigador predoctoral de l'ICS i dels Instituts de Recerca Vinculats, dotat amb 300 euros. Pel senyor Juan Carrillo Reixac, de l'Institut d'Investigació en Ciències de la Salut Germans Trias. El senyor Carrillo és graduat en Biotecnologia per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster en Biotecnologia Molecular per la Universitat de Barcelona. Està cursant el tercer curs del doctorat en Biomedicina de la Universitat de Barcelona en l'àrea de Biologia Molecular i Cel·lular del Càncer. És també membre del grup de recerca d'Oncologia Hepàtica Infantil. És un dels principals investigadors de l'estudi internacional liderat per l'IGTP, on s'aporten noves dades biològiques sobre el càncer de fetge infantil que en podria millorar la gestió clínica. Tot seguit, escoltem el guardonat, el senyor Juan Carrillo. Felicitats. Seguim ja amb l'últim guardó. Premi ex aequo també per la senyora Garazzi Serna Alonso, de Vall d'Hebron, Institut d'Oncologia. La senyora Serna és biotecnòloga per la Universitat del País Basc amb un màster en genètica i genòmica per la Universitat de Barcelona. Actualment està cursant el seu doctorat i treballa també com a responsable del laboratori al grup d'oncologia molecular del Bio. Té experiència creant algoritmes d'anàlisi d'imatges per a la quantificació i anàlisi de diferents biomarcadors i la seva interacció i distribució espacial. Tot seguit, escoltem les paraules de la senyora Garazzi Serna. Endavant. Felicitats, senyora Serna. No se'n vagi, perquè tot seguit demanem la presència de nou a l'escenari de tots els guardonats dels Premis ICS 2021 de Recerca en Ciències de la Salut per tal de fer la fotografia individual i conjunta. També demanem la presència de la senyora Yolanda Lejardi, directora gerent de l'ICS, per fer l'entrega dels diferents guardons. Seguirem doncs l'ordre dels guardons. El primer pel doctor Oriol Lloguero, Premi a l'Investigador Jove de l'ICS 2021. Si us voleu posar més endavant perquè, per les fotografies, moltes gràcies. Seguirem amb el Premi a la Trajectòria Investigadora en Infermeria de l'ICS 2021 pel doctor Jordi Adamuz.
Premi a la trajectòria investigadora als Hospitals de l'ICS 2021 pel doctor Rafael Simó. Premi al millor article de recerca en Ciències de la Salut 2021 elaborat per un professional resident de l'ICS, Blanca Borràs. Premi ex aequo al millor article de recerca en Ciències de la Salut 2021 elaborat per un investigador en fase de formació predoctoral als instituts de recerca vinculats de l'ICS, pel senyor Juan Carrillo. I premi ex aequo també per la senyora Garazzi Serna. Enhorabona, doncs, a tots els premiats. I tot seguit farem la fotografia conjunta. Endavant. Bé, un fort aplaudiment per tots ells. I ara sí, hem arribat a la recta final de la jornada amb les paraules de cloenda que pronunciarà el doctor Ricard Pujol, assessor de recerca de la direcció de l'ICS. Bueno, és el moment d'acabar. Jo tinc uns missatges molt breus. Hem fet, com tots els anys, una mica de balanç de la recerca. Realment, els d'enguany no són gaire interessants perquè al final el que realment veurem serà interessant seran els de l'any vinent i l'altre, no? Per veure tot el que hem parlat a aquesta taula rodona, si realment com s'ha traduït després en resultats quantificats. De totes formes, tenim aquest costum de fer un petit balanç, en inputs, el que posem a la recerca, com la fem i la producció. Però no us preocupeu, que són dos minuts. I posa la primera, sisplau, la següent, sisplau. O ho faig jo, no? Ja està. Gràcies. Com veieu, tenim encara una xifra d'investigadors principals bastant important, repartida entre tots els instituts. Veieu com hi ha instituts en què el blau és molt predominant, que és el blau... Perdó. No, això. Aquí. El blau és l'ICS, no té... No. I veieu com, de totes formes, en una organització que són certes de 50.000 treballadors, hi ha 3.000 persones més als altres, unes 4.000 persones directament implicades en projectes. No està tan malament. L'ideal seria el 10%, però ens estem apropant. Aquest seria el missatge d'aquest. I en dos anys, d'aquests dos anys, no hi ha un canvi de tendència clar, no? Llavors, aquestes són les xifres de projectes, del punt de vista de número i econòmics. A l'esquerra teniu els projectes competitius i a la dreta els no competitius. Com veieu, en general ens mantenim bastant igual. En algun moment hi ha hagut una davallada en el número, però en canvi aquesta davallada no es veu en la quantitat, amb la qual cosa podem estar relativament tranquils. I aquesta és la producció científica. La producció científica en general també va pujant, també això que hi ha a veure amb el context global, la producció científica amb el món en general també està pujant, mica a mica, i l'impact factor també va pujant, entre altres coses perquè és més fàcil citar els uns als altres i l'impact factor de les revistes també té una certa inflació. Per tant, també sabem que en el futur tindrem que trobar millor
formes de valorar la recerca. Aquestes són xifres molt globals, no és per analitzar-les aquí. D'aquí uns dies tot això estarà penjat a la web de l'ICS i ho podreu veure. Una cosa que també, com ha dit el doctor Rafa Simó, podem contradir una mica el que va dir el doctor Argimon. Sí que estem fent transferències, potser no tota la transferència que tindríem que fer, però bastanta. Vegeu que tenim quasi 400 patents amb tots els instituts de l'ICS i cada vegada més patents llicenciades i més spin-off. Jo que he vist la trajectòria al llarg de molts anys, realment el creixement en aquest moment està començant a ser exponencial, el qual jo penso que ja hem trencat el sostre, ja hem trencat aquella barrera de no fer innovació, jo penso que ja està a la mentalitat dels investigadors, jo penso que hem millorat molt. I també millorem en passar els resultats a la pràctica clínica. Això són les guies clíniques que es generen, cada vegada generen més. Encara hem de fer una mesura de l'impacte, vam quedar amb el doctor Comella, que ja ho fareu l'any que ve, fer també una mesura i un premi a l'impacte, la recerca que impacta sobre la pràctica clínica. Avui, amb els guardonats, hem vist alguns exemples i jo penso que això ocorreix més del que pensem. Per últim, com es reparteix? Jo penso que si veieu, mireu aquest dònut, veieu que quasi més de les quatre quintes parts de la recerca es concentra en els instituts que estan ubicats a Barcelona o a l'àrea metropolitana i que els altres instituts tenen encara menys del que li correspondria per la seva qualitat i per la seva àmbit geogràfic. Jo penso que una de les assignatures pendents és reequilibrar una mica aquest map i afavorir que els instituts que diem més petits, lligats als hospitals de Tarragona, de Girona i de Lleida, acaben de desenvolupar-se. Que ho estan fent bé, fan recerca de molta qualitat, però estan lligats a la universitat i necessiten una mica més d'empenta, tant atraient professionals com atraient investigadors. I res més, aquest és el missatge. Probablement, potser l'any que vinc com a assistent, però ja no com assessor de la direcció de l'ICS, però puc dir que estic molt content del que he fet i de veure la gran evolució d'aquests instituts. Cuideu-los, són una joia de la corona i no puc dir res que més que vagi tot molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. I tanquem ja la jornada amb la senyora Yolanda Lejardi, directora gerent de l'ICS. Bé, ja estem arribant al final. Prometo ser molt breu, entre altres coses, perquè crec que m'heu vist tres vegades ja en aquest atril i crec que ja en tenim prou i estem cansats de tot aquest dematí intens. El primer que us volia, el que volia dir és traslladar el meu agraïment i ho dic de tot cor, de que avui s'hagi comptat amb mi i estic molt contenta d'haver estat aquí durant tot aquest matí per conèixer tot el que estem fent dintre de l'entorn lligat a la recerca a l'Institut Català de la Salut, però també com una oportunitat, no? Una oportunitat d'agrair, de reconèixer i d'agrair amb molta intensitat tota la tasca que estan fent els nostres professionals en relació a la recerca i sobretot en aquest darrer any en el que el sistema s'ha vist tensionat al màxim des del punt de vista assistencial i els nostres professionals han seguit, com hem vist, no?, i com hem parlat i com veurem dintre d'un temps, doncs, apostant per fer recerca, per generar coneixement. S'ha agraït molt, no?, als carrers, en els discursos, doncs, la tasca realitzada pels assistencials que hem tirat endavant, doncs, aquesta pandèmia, i segurament n'hem parlat poc, ho hem reconegut poc també, tota la tasca que s'ha fet a darrere en relació a la generació de coneixement. I per tant avui, doncs, és una oportunitat perquè entre tots ens ho reconeguem i us felicitem. Com hem dit, no, la generació de coneixement ha sigut una de les potes importants per fer front al repte d'aquest any i mig, sens dubte. I això des del punt de vista de tot el que hem anat sentint també avui,
ens mostra quina és la nostra capacitat, no?, de flexibilitzar la nostra mirada. Molts dels recercaires lligats a l'Institut Català de Salut en aquests dos anys, en aquest any i mig, han estat capaços de fer un canvi amb les seves línies d'interès i d'abordatge principal per també encarar-se a donar resposta, no?, a estudiar i a generar coneixement en base al repte més gran que segurament ens hem tingut de fer front en els últims anys. I ho han fet els professionals orientats a la recerca, canviant l'orientació de les seves línies per generar un coneixement nou. De fet, dels 19 no, ajuts, per exemple, que es van atorgar l'any passat i que es van estar impulsats des de la Direcció General de Recerca i Innovació, tres d'ells que estan orientats a la vacuna, una d'elles és un clar exemple, no? Un estudi liderat per l'IGTP en col·laboració amb la IDIAP Jordi Gol i que fa referència al producte, una vacuna de Ruti, però orientada a generar el sistema, no? la immunitat i el reforçament cap a la Covid. Per tant, com a través dels nostres productes i de les nostres línies de recerca doncs, també ens hem reorientat per donar respostes al repte de la Covid. I aquesta flexibilitat ha estat feta amb molt d'esforç, perquè tot i que una grandíssima part dels recercaires d'aquesta institució compaginen l'àrea assistencial amb l'àrea de recerca, hem estat capaços de seguir treballant per aquest coneixement. I de fet, ara, com heu vist en les notícies publicades, dels 36 projectes que en aquest moment no, s'han publicitat i s'han atorgat amb la Fundació de la Marató de TV3, 16 estan lligats a professionals de l'ICS de la recerca. I per tant, això indica quin ha estat tot el nostre impuls per seguir generant coneixement a través de la nostra institució. I com ha quedat també molt clar, un altre punt que m'agradaria destacar és que hem fet salts, crec que molt importants, amb traspassar disciplines. Jo crec que avui, a més, ha quedat palès com la col·laboració i la mirada no, col·lectiva de diferents disciplines en mateixos projectes hem saltat aquestes barreres. No? Els nostres projectes avui incorporen metges i infermeres, com deien, no recordo quin dels ponents, sembla que era el doctor Adalud, ho deia, incorporem noves mirades, perquè donar resposta als problemes complexes que tenim avui dia com a reptes vol dir simplificar-los fins a tal manera, i només ho podem fer quan tenim la mirada de molta gent, de moltes disciplines i de molt coneixement per donar-hi resposta. Jo crec que aquest és un gran avenç que hem de consolidar. I una d'aquestes barreres que segurament encara ens queda per saltar és la incorporació del ciutadà en tots els aspectes lligats a la recerca. I jo crec que també és un repte que hem d'incorporar de futur, com incorporem a la ciutadania, no només com un agent passiu de la nostra necessitat de donar resposta, sinó també com un agent actiu, en fer les preguntes, en com treballem. I jo crec que aquest és un gran repte que amb els nostres instituts de recerca i els nostres professionals doncs, han de ser pioners en incorporar la ciutadania en l'àrea de recerca. No em vull allargar més, perquè estem tots, com dèiem, molt cansats, però no puc acabar la jornada d'avui sense donar el meu més sincer agraïment i reconeixement al doctor Ricardo Pujol. Hem tingut poc temps, el conseller, comentava que amics i de molt de temps amb el doctor Pujol no hem tingut tanta oportunitat, ha sigut curteta però jo crec que profitosa i quan revisava una miqueta doncs, allò que li volia traslladar i revisant el que posa en la seva presentació en el campus del Vall d'Hebron, jo crec que el que millor reflexa que li volia no transmetre és justament el que posa en aquesta web. Soc metge, combino el treball clínic i el de laboratori i faig per ajudar aquells malalts en els quals el sistema immunitari genera malalties complexes.
i a vegades difícils de diagnosticar. I la part per mi més important. I per això em recolzo amb els meus col·legues de laboratori d'immunologia, de pediatres, de pneumòlegs, de digestòlegs i en algun moment amb tot l'hospital. I per tant jo crec que aquest és el reflex més important de la forma de treballar del doctor Pujol en tot aquest temps i per tant moltíssimes gràcies i esperem tenir-te aquí evidentment l'any que ve de nou. Ens veiem l'any que ve, moltes felicitats a tots i ens veiem aviat. Adéu. Doncs fins aquí aquesta jornada de recerca de l'ICS. Gràcies per la vostra atenció i bon dia.